Bon dia a tothom, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta, jornada CROSCAT, que no és la primera que es fa i espero que n'hi haurà forces més. Teniu un programa ben complet, espero que satisfagui les esperances de tothom. El CROSCAT treballa des de fa molts anys copsant la realitat de la llengua a Catalunya i als Països Catalans. Això és molt important perquè tots tenim, com a parlants, com a usuaris de la llengua, alguns com a treballadors de la llengua, algunes idees sobre el català, sobre la situació del català. Però aquestes idees solen ser subjectives. Sense anar més lluny, ahir retíem en aquesta mateixa casa, al vespre, un homenatge a Josep Maria Llompart, que fa 25 anys que va morir, que va ser poeta, va ser traductor, va ser filòleg, va ser un gran activista pel país i per la llengua, i ens explicava la senyora Maria del Mar Benrell, que n'ha estudiat l'obra lingüística, ens explicava com sense un aparell, podríem dir, estadístic, científic, aprofundit, en Llompart havia fet algunes observacions sobre la situació del català, bàsicament a les illes, però també a tot l'espai. Eren molt encertades, però eren subjectives, i de la mateixa manera que eren encertades, podien no haver-ho estat. Si sortim al carrer i parem l'orella, sobretot jo, que no sóc lingüista, puc saber, que, sobretot en aquests barris, que el català doncs, està mort i difunt, perquè sentiré parlar qualsevol llengua excepte el català. Si vinc a l'institut, no, és clar. No? Vull dir que aquesta aproximació subjectiva a com funciona, com s'usa, quina salut té la llengua catalana, permet molts biaixos. En canvi, una aproximació científica, objectiva, que és el que fa el CROSCAT des de fa molt temps, ens permet això, tenir una imatge que al llarg del temps, si les enquestes i els treballs es van reproduint any rere any, podem tenir una idea de com evoluciona en un sentit o en un altre en tal territori, en tal ús, etc etc. Per tant, aquesta és una feina, jo crec, molt important que el CROSCAT fa i fa bé des de fa temps i que esperem que pugui seguir fent amb l'ajut, com ja fa anys que dura i esperem que segueixi, del Departament de Cultura i, si no m'erro, també darrerament de la Generalitat Valenciana. Esperem que copsar la realitat de la nostra llengua a tot el domini, com ho fa el CROSCAT, doncs, pugui seguir-ho fent i puguem tenir aquesta imatge anual i al mateix temps la pel·lícula al cap dels X anys que s'han fet aquests estudis per saber si és que cal actuar d'alguna manera les polítiques lingüístiques que s'han de fer en funció de com està el panorama de la nostra llengua. De manera que doncs m'agrada començar i no diré res més perquè són els lingüistes els que heu d'intervenir després. Doncs m'agrada dir aquest aspecte que és absolutament fonamental. Com a científic molt apartat del camp de la llengua, entenc que en el camp de l'ecologia, per exemple, no? Doncs, recordo ara una entrevista fa molt temps amb el president Pujol, quan li explicàvem uns quants ambientòlegs, ecòlegs, els problemes que tenia el paisatge, els ecosistemes naturals a casa nostra, i el president Pujol ens deia que no, que ell, com que recorria el país amb helicòpters, veia que estava molt verd, que estava molt bé. Doncs bé, per no tenir aquesta visió totalment subjectiva, no pot saber, potser sí, en part, com està un bosc només veient-lo des d'un helicòpter, tampoc podem saber com està la llengua només parant l'orella en alguns racons, en alguns llocs concrets. Per tant, la feina seriosa que fa el CROSCAT doncs, cal que la segueixi fent i estem tots al guait del proper informe que dintre de poc ens presentareu. Res més, gràcies per ser aquí. Dono la paraula
a la senyora Marta Xirinacs, que és la subdirectora general de Política Lingüística del Departament de Cultura, que ens digui algunes coses. Endavant. Gràcies, president de l'Institut d'Estudis Catalans, director del CRUSCAT, professor Iannàccaro. Bon dia a tothom. Com en edicions anteriors, a la Direcció General de Política Lingüística, tenim el plaer de col·laborar novament amb la xarxa CRUSCAT de l'Institut d'Estudis Catalans. I enguany compartim aquesta col·laboració, com deia el president de l'Institut, també amb la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme de la Generalitat Valenciana. De fet, avui en aquesta taula teníem previst, amb el director del CRUSCAT, que hi hagués tota una representació territorial i en el temps d'organització gairebé ho vam aconseguir i aquesta era la voluntat. I de fet, em consta que si no hagués estat per raons, diguéssim, d'última hora i d'agendes, avui seria, perquè l'interès d'aquestes jornades és compartit per tots els responsables de política lingüística dels territoris de parla catalana. De fet, avui veurem que tenim projectes de 5 dels 7 territoris. De fet, tenim tots els 7 territoris representats perquè hi ha algunes comunicacions, com la mateixa del Miquel Àngel Pradilla o d'altres, que faran referència al conjunt. Per nosaltres, com deia, avui és un gust ser aquí, però també és una responsabilitat, perquè per qualsevol organisme públic i per les polítiques públiques, evidentment per les privades també, però nosaltres formem part de l'àmbit públic, és imprescindible disposar d'informació i de dades rellevants i de qualitat perquè puguin contribuir, com es deia, a la presa de decisions i, en definitiva, millorar aquestes polítiques públiques. Disposar d'aquesta informació no només és rellevant, sinó que també ens afavoreix el que és la transparència de l'actuació i és un element més per millorar el control democràtic dels poders públics. De la mateixa manera que és imprescindible, és fonamental poder disposar d'aquesta informació i aquestes dades, també pensem que és fonamental que els investigadors de les ciències socials pugueu tenir accés a la informació rellevant i pugueu fer les vostres aportacions per millorar les polítiques lingüístiques. Crec que en bona mesura aquesta és també la col·laboració que mantenim tant amb la xarxa CRUSCAT, amb el CUSC o amb altres equips de recerca. Perquè avui, com a direcció general, veureu que som aquí, tant en aquest acte de presentació, però també hi som amb tres treballs que responen a tres línies principals prioritàries d'actuació de la política lingüística. Tindrem ocasió de conèixer alguns canvis i millores de la nova edició, de fet és la quarta edició de l'enquesta d'usos lingüístics de la població, la primera va ser el 2003, ja anem per la quarta, amb el 2018, vull dir que fins ara hem anat veient unes dades i tenim moltes ganes també, perquè s'està fent en aquests moments el treball de camp, però no veurem els primers resultats fins a començaments de l'any que ve. Aquesta és una línia i amb això tindrem dades de les que apuntava el president de l'Institut, que no seran les nostres percepcions del que ens envolta, sinó dades objectives, rellevants i de qualitat, de la realitat sociolingüística de Catalunya, tant pel que fa a coneixement, per usos i per actituds. Bé, els altres dos treballs, com us deia, també responen a prioritats de la política lingüística. Un està emmarcat, deixeu-m'ho dir així, doblement, perquè el projecte es diu Emmarca't, i té a veure amb les accions per fomentar, bé, per conèixer també quina és la realitat, des del punt de vista de la recerca, dels usos lingüístics en l'àmbit de l'empresa, però evidentment les dades després
s'han de convertir en actuacions, més ben dit, ens han de facilitar aquestes dades, la visió necessària per poder actuar i fer créixer, diguéssim, la presència de la llengua catalana pel que fa als usos lingüístics. I el darrer d'aquests treballs que coneixereu, els que vau tenir l'oportunitat de ser amb nosaltres a la darrera jornada de Llengua i Societat dels Territoris de Parla Catalana, doncs segurament ja n'heu sentit a parlar una mica, o si sou treballadors del Consorci per la Normalització Lingüística, doncs com que és un projecte que el compartim, no n'heu sentit a parlar una mica, sinó que n'heu sentit a parlar força més, i és el projecte ELIA. ELIA és un acrònim d'Estratègies de Llengua i Aprenentatge. No us explicaré, evidentment, ara en què consisteix, ja tindreu després la presentació, però a partir de tornar a analitzar quina és la situació, el que cal és plantejar són noves estratègies de formació d'adults des de diferents perspectives. Perquè avui, a Catalunya, les dades que diré ara són de la darrera enquesta, són del 2013, però sabem que les coses, diguéssim, canvien en termes de llengua d'una manera més lenta. Doncs avui tenim 2,5 milions de persones que el 2013 van dir que volien millorar els coneixements de català que tenen. I d'aquests, més d'un milió, 1,100,000 persones no coneixen prou bé la llengua de manera que puguin ser, diguéssim, autònoms. En aquest sentit, per tant, cal incidir i atendre'ls i fer una oferta que s'adequi a les seves necessitats, sobretot per vetllar per aquest principi que ha anat, diguéssim, resseguint tota la política, les polítiques lingüístiques del govern al llarg del temps, que és treballar i vetllar per la cohesió social, per la igualtat d'oportunitats i l'autonomia personal i social de totes les persones, també enfocada a evitar que aquest desconeixement de la llengua que tenen algunes persones no incideixi de manera negativa en l'ús normal de la llengua en diferents sectors. A partir d'aquí, doncs, resseguint molts dels treballs que avui es presentaran, la veritat és que fa goig, perquè encara que siguin els títols que a vegades dius, bé, els lingüistes acostumem a tenir a vegades unes aproximacions i unes definicions que són una mica dures vistes per un de fora, la veritat és que en totes les ocasions de les jornades, que ja anem per la quarta, del CRUSCAT, és una gran oportunitat per conèixer, doncs, a banda de la recerca, també conèixer diferents plantejaments i, per tant, enriquir-nos tots plegats i poder, diguéssim, veure possibles aplicacions pràctiques, en definitiva, en benefici de la llengua. Res més i gràcies per haver-nos convidat a col·laborar. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Miquel Àngel Pradilla, que és el director de la xarxa CRUSCAT. Endavant. Bé, molt bon dia a tothom. Deixeu-me dir que em sento molt ben acompanyat a la taula. El president Joan Domènec Ros, que des de la seva mirada ecologista, la veritat és que s'incardina tremendament amb molts dels plantejaments, no?, en què la sociolingüística acaba substanciant-se. I clar, la senyora Marta Xirinax, en representació de la Direcció General de Política Lingüística, jo li he d'agrair, diguem-ne, la col·laboració que tenim més enllà de les jornades d'avui amb convenis diversos. Ens és de molta utilitat poder comptar amb el suport de l'administració, d'alguna manera ens hi va la mateixa viabilitat nostra. En aquesta taula també hi hauria d'haver estat alguna persona representant
de la Generalitat Valenciana, que també ha col·laborat en aquestes jornades, no ha pogut ser per problemes d'agenda, i sí, efectivament, reiterar que la voluntat, com ha estat com va ser l'any passat, fa dos anys, les anteriors jornades, era de poder aplegar els responsables polítics que s'encarreguen de la gestió de la llengua, de les llengües, si voleu, en els diferents àmbits del nostre territori lingüístic. No ha pogut estar, però han estat problemes d'agenda i no, com en altres ocasions, problemes més vinculats a dinàmiques ideològiques que ho impedien. No? Bé, dit això, em sento molt ben acompanyat a la taula, però em sento també molt ben acompanyat a la sala. Moltes gràcies per la vostra assistència. Tenim unes jornades, deixeu-me dir-ho, que on hi ha al voltant d'unes 100 persones implicades, a més les jornades es retransmeten en directe i després hi haurà càpsules en vídeo de les diferents intervencions, per tant crec que tindran un seguiment interessant que ja és el nostre objectiu. Tant moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí també. Vull aprofitar l'avinentesa en primer lloc, no?, per donar-vos la benvinguda a les quartes jornades sobre la recerca sociolingüística en l'àmbit de la llengua catalana. Aquesta activitat que desenvoluparem avui i demà, dos dies, dues jornades molt intenses a l'Institut d'Estudis Catalans. Les organitza efectivament la xarxa Coruscat, però tenen un pol de col·laboració coral, com he esmentat, que les acaba fent possible. Mireu, la xarxa Coruscat com a organisme que depèn de l'Institut d'Estudis Catalans té bàsicament tres objectius. Un, efectivament, és l'anàlisi dels coneixements, els usos i les representacions de la llengua catalana, Coruscat, coneixements, representacions i usos. Una altra, per nosaltres molt important, és la dinamització interna de la massa crítica que treballa al voltant de la disciplina sociolingüística, vosaltres, en definitiva. L'altra és la projecció exterior, la projecció exterior, la internacionalització d'una tradició, la nostra, amb poca visibilitat en el context mundial. És important que ens mostrem a l'exterior perquè certament fem coses, jo diria que molt interessants, molt importants, i en termes d'internacionalització encara ens trobem en una fase molt poc desenvolupada. Bé, en el capítol d'agraïments tampoc no vull deixar passar ni un segon més sense fer una menció especial a Nacho Sorolla, que no sé per on és, però segur que és per algun lloc. Nacho Sorolla, que amb una certa invisibilitat és capaç de gestionar una logística complexíssima com és la d'aquestes jornades. Per tant, moltes gràcies, Nacho. Bé, tal com proposàvem ja, en la primera de les jornades, que us recordo que es va celebrar el gener de 2011, és el nostre desig que aquesta trobada ens ajudi a consolidar l'estructura de grups de la xarxa, que és una estructura que en el seu moment ja va deixar de tenir o de prioritzar el criteri de territorialitat i ha anat avançant cap a la potenciació de grups definits per l'interès temàtic. Per tant, el que volem és intentar aconseguir una capil·laritat important en el món del coneixement sociolingüístic a casa nostra. I crec que això a poc a poc s'està aconseguint. La xarxa Coruscat vol esdevenir un veritable aixopluc de la recerca sociolingüística sobre la llengua catalana, un aixopluc suprauniversitari i suprainstitucional, un aixopluc que potencia una imatge de conjunt que ens permeta avançar cap a la delimitació d'aquest àmbit del coneixement que, és, com sabeu, és profundament interdisciplinari. I efectivament, aquesta és una qüestió important, no? Resulta un lloc comú entre els especialistes, no? Entre els analistes, la dificultat d'establir els límits precisos, una mica en el programa això es veu. És una proposta de vegades nebulosa, d'estudi de les relacions entre la llengua o les llengües i la societat, no? La nostra tradició, la tradició sociolingüística catalana, té una voluntat, una vocació, una visió força integradora, de manera que incorpora sovint d'una manera crítica, tot s'ha de dir, treballs que li arriben de vèrtexs temàtics diversos. Ja sabem, s'ha dit manta vegades en les anàlisis que en fem, no?, que hi ha un biaix claríssim
capa aquella sociolingüística més socialment orientada, aquella sociolingüística, aquella, diguem-ne, sociolingüística de la societat de què parlava Fassolt en el títol del seu llibre. Aquest biaix, com sabeu, també ha estat explicat moltes vegades, no? Ben mirat, si repasseu el programa us adonareu que també que el gros de les intervencions que es presenten a les jornades es podria incardinar dins d'aquest vector, no? d'una sociolingüística més social, més psicològicament, fins i tot orientada. Una mirada, diria jo, que on la planificació lingüística hi té un paper molt important. La planificació lingüística, ja siga des de l'observació demolingüística o ja siga des de les reflexions al voltant de l'educació, ensenyament, tenen un pes considerable. Per tant, és una sociolingüística que vol donar resposta a un conjunt d'avatars que problematitzen el funcionament de la llengua catalana en el seu ecosistema comunicatiu històric. Per tant, és una sociolingüística que, en tant que sol mostrar un compromís amb la recuperació d'aquesta funcionalitat deficitària que vivim en uns territoris més que en uns altres, una història política social adversa al darrere, important. Bé, és una tradició en definitiva que està estigmatitzada pel parti pris, no? per la presa de posició. I això no és un tema menor, la neutralitat, l'assèpsia interpretativa que exigeix el mètode científic no és un tema trivial. I quan abordem, diguem-ne, una anàlisi valorativa de la nostra tradició. Més encara quan resulta obvi que es tracta d'una disciplina també institucionalitzada, força institucionalitzada, que depèn de recursos institucionals dels governants de torn, m'hi acabo de referir abans, dels convenis que tenim amb l'administració. Aquí és sempre m'agrada de citar l'Albert Blanxadell quan d'una manera, sens dubte, hiperbòlica ens diu allò que som una sociolingüística governamentalitzada. Bé, el cas és que siga com siga, el que és evident és que hem d'anar refent un camí que començava ja fa molts anys amb una sociolingüística molt especulativa, de caràcter assagístic, molt al voltant del conflicte lingüístic, i hem entrat, diguem-ho així, en dinàmiques noves, però jo també no vull estar-me de dir que difícilment la imagino, aquesta sociolingüística nostra, des de l'asèpsia, des de la manca de compromís. Això segurament hi continuarà sent, i encara que siga, probablement hi ha més d'una manera més implícita, però no hem d'haver de renunciar per eficiència a subvertir aquell statu quo que històricament ens ha situat en una fase de minorització. No? Bé, també heu vist que la cosa va més enllà d'aquesta sociolingüística més socialment orientada, tenim sociolingüística més lingüísticament orientada, el variacionisme en les seues diferents formulacions, per tant, amb els contactes, fins i tot amb la dialectologia o la geolingüística, no només els models més ortodoxos de la sociolingüística variacionista lagoviana, la dialectometria, etc. Tenim, per tant, uns plantejaments amb anàlisis de variables socials que són certament interessants. Sí que continuem tenint, diguem-ne, en els enfocaments discursius o pragmàtics, un buit important. Un buit important, sens dubte, aquí la voluntat d'autonomia disciplinària que han manifestat darrerament aquests plantejaments hi té molt a veure. En qualsevol cas, jo deixeu-me dir que no renunciaria en el marc explicatiu d'una sociolingüística general a tractar l'adequació sociopragmàtica, etc. Bé, en qualsevol cas, fan una mica el seu camí. També he de dir que aquí tota la recerca que es presentarà no hi és tota, òbviament, i és el gros d'aquesta recerca, però n'hi ha una de molta qualitat important al voltant, per exemple, dels neoparlants, que no hi serà aquí, perquè justament és el Congrés de Lingüística General de Vigo que ha coincidit amb les nostres jornades. Però ens en podem fer una idea de les coses que fem, que es fan en l'àmbit de la llengua catalana. Això pretén ser un aparador. Pot ser amb la frivolitat que té aquest terme. Bé, vol ser un aparador d'allò que es fa. Fixeu-vos que els 10 minuts assignats
a cadascuna de les presentacions no permeten gran cosa, no permeten anar més enllà d'una presentació sumària, tremendament sumària, d'allò que s'està fent. Bé, és el nostre objectiu. Espero que no quedeu decebuts, diguem-ne, per aquestes glopades, no?, que us aniran traslladant els diferents intervinents. Òbviament, això no us eximirà de la lectura atenta de tota la recerca que es deriva d'aquestes presentacions. D'això es tracta, de posar-vos a l'aguait del que hi ha i de donar-hi una visió de conjunt. I acabo, a veure, la dinàmica glotopolítica va fer que a 2011 només hi havia un territori redempt dins de la comunitat lingüística catalana, que era Catalunya. A partir del 2015, això feia que era impossible aplegar directors generals i gent vinculada a l'administració dels diferents territoris. A partir del 2015 la cosa va canviar i, en principi, en els grans territoris de l'estat espanyol hi ha diguem-ne, presència institucional d'elits que d'alguna manera han apostat, no?, per la rehabilitació de la llengua en intensitats diferents. Jo crec que això també ho hem de saber aprofitar. Hem estat molt acostumats en unes parts del domini lingüístic més que en unes altres a anar, diguem-ne, contracorrent de l'administració i fer accions de planificació lingüística des de baix. Ara també es poden fer des de dalt i és bo que nosaltres, des del món del coneixement, des del món del pensament, també puguem orientar en la mesura que sigui possible aquestes possibles intervencions. Bé, jo només vull acabar dient-vos que no només hem de conèixer els projectes, hem de conèixer les persones que estan vinculades als projectes. Entenc que és molt important que puguem interaccionar. A mi m'agradarà, veig cares noves per a mi, el gros de la gent ens coneixem, m'interessarà conèixer-vos a tots els que sou aquí. Jo crec que faríem molt bé d'interaccionar entre nosaltres, és un dels motius, hi haurà espais d'interacció, aquestes pauses cafè i tot això, aprofitem per passar-nos contactes, per donar-nos a conèixer i anem fent això que el Vila i Boix deien, no?, que caracteritzaven la nostra sociolingüística com això, no?, com un aire de família. La dimensió mitjana ens ho permet, no? Jo, a mi m'agradaria fer la meva aportació al tema i a veure si és important és que la família sigui ben avinguda. Que sigui ben avinguda encara que sigui des de la discrepància intel·lectual. Per tant, a partir d'ara us desitjo molta salut, molta felicitat i sobretot molt bona feina. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tenim ara la conferència inaugural que ens farà el senyor Gabriele Iannacaro de la Universitat de l'Estudi Milano-Bicocca i de la Universitat d'Estocolm sobre nuova metodologia per a la recerca sociolingüística, esempi d'inquieste italiane europee. Quan vulgui. Bé, entrem ja de ple a la teca, no? a la cosa substancial, a la conferència inaugural. Com ha dit el president, Joan Domènec Ros anirà a càrrec de Gabriele Iannacaro, que és professor de lingüística a la Universitat de Milà i, efectivament, abans havia estat professor a la Universitat d'Estocolm. Ha estat professor visitant per moltes universitats. Per tant, és una persona que ha tingut una mobilitat universitària per Europa, per Àsia i per Amèrica. És soci fundador i codirector del Centre d'Estudis Lingüístics per Europa i ha estat secretari de l'Associació Italiana de Lingüística Aplicada,
També el 2005 va fundar i dirigir fins al 2012 el grup d'estudi sobre política lingüística de la Societat de Lingüística Italiana. Ha coordinat i coordina una sèrie d'enquestes sociolingüístiques certament molt, molt rellevants, de gran escala. Ha estat i és consultor de diverses administracions públiques pel que fa a qüestions de política lingüística. El 2009 va ser responsable pel Ministeri, del Ministeri d'una enquesta d'instrucció pública molt important en tota l'escola italiana amb ensenyament de llengües minoritàries i sobretot minoritzades. És director científic del màster ministerial per a l'ensenyança de la llengua de les minories. Bé, a banda d'això, en el món estrictament acadèmic forma part d'una gran quantitat de projectes, Atlas Linguarum Europeae, l'Atlas Linguístic Roman, bé, el projecte Panem i Rom, actualment coordina a Itàlia el projecte MIME, de mobilitat i inclusió de multilingüisme en el multilingüisme europeu. Tant és una persona que amb aquesta activitat així, ha estat capaç de, d'altra banda, donar forma al coneixement que ha anat acumulant i que ha anat generant amb una gran quantitat de llibres, d'unes 10 monografies, on comenta, la meva primera coneixença va ser ja fa uns quants anys, quan se'm va demanar de fer-li una ressenya al llibre de planificació lingüística, el primer manual de planificació lingüística que es va fer a Itàlia, me'l van demanar Estudis Romànics, va ser el meu primer contacte amb l'obra de Gabriel Iannàcaro, en aquest cas era amb De l'Àquila, un col·laborador seu amb qui escriuen moltíssimes coses, un centenar d'articles, de difusió científica. Per tant, és una persona, jo diria que especialment adequada per parlar-nos avui del tema que teniu ressenyat en el programa de les jornades al voltant d'aspectes metodològics sobre recerca demolingüística. Jo sí que vull dir-vos que segueix una mica la tradició de cada any, cada dos anys, com fem les jornades, de convidar a alguna persona que puga representar alguna tradició sociolingüística pròxima, no? Per tant, en aquest cas seria la tradició sociolingüística italiana la que ens arribaria de la mà de Gabriel Iannàcaro, i a nosaltres també de la mà de Gabriel Iannàcaro li voldríem encomanar la comesa que també ens ajude en la difusió internacional de la nostra sociolingüística. L'establiment de sinergies internacionals serà fonamental per a nosaltres. Tens la paraula, Gabriel. Grazie al professor Padiglia per questa introduzione troppo buona, dovete credere metà delle cose che vi ha detto. Io purtroppo non parlo catalano e non parlo castigliano. Credo nella intercomprensione delle lingue romanze e quindi tenterò di parlare italiano, visto che io il catalano lo capisco, certo del fatto che anche voi capiate quello che io vi dico in italiano. Ho invece presentato le diapositive in un catalano terribile che vi prego di scusare perché è il meglio che sono riuscito a fare, ma insomma così almeno, se proprio fosse un dramma, riuscite a vedere quello che c'è scritto nelle diapositive. Allora, davvero grazie per l'invito, sono veramente onorato di essere qui e sono qui fondamentalmente per imparare. Avete un programma ricchissimo e io voglio assolutamente trarre il meglio da tutte le suggestioni che possono venire dai lavori di cui sentirò parlare oggi. Per cominciare potrebbe avere senso forse parlare un pochino di alcuni tentativi di nuove metodologie di tipo quantitativo, siccome anche prima la professoressa Scirinà diceva che presentiamo dati che non sono venuti fuori dalle nostre impressioni ma che hanno invece una base effettiva. Ebbene, la mia idea è di cercare di vedere come possiamo fare parlare questi dati che hanno una più o meno
una base oggettiva, e cioè sono tratti da inchieste di una certa rilevanza o da censimenti. Vi parlerò di un po' di inchieste che abbiamo fatto con il Centre d'études linguistiques pour l'Europe, di cui vedete sopra il logo, che Vittorio Dell'Aquila e io dirigiamo ormai da molti anni. Qui avete una distribuzione geografica molto approssimativa delle inchieste che abbiamo fatto. In particolare ci concentriamo su quattro ricerche particolari. Quella che chiamiamo Survey Ladins, cioè una cosa, come vedete, fatta nelle valli ladine delle Dolomiti, all'incontro tra lingue germaniche, romanze e slave. Voi sapete che esiste una minoranza ladina che parla una lingua assimilabile con il romancio dei Grigioni e in parte anche con il friulano. Qui abbiamo intervistato, poi ve lo faccio vedere dopo meglio, una inchiesta, come vedete, ancora un po' più grande sulla Valle d'Aosta. La Valle d'Aosta, voi sapete, ha uno statuto ufficialmente bilingue in Italia, cioè italiano e francese, ma di fatto non ci si parlano né l'italiano né il francese, perché si parlano dialetti franco-provenzali, quindi una situazione abbastanza interessante. Inchiesta di una particolare fascino, almeno secondo me, sulla Lettonia del sud-est, la cosiddetta Latgalia, e poi ne vedremo un pochino le caratteristiche sociolinguistiche di questo territorio, perché è abbastanza interessante, e un'inchiesta sulle comunità Walser, cioè di parlata alemannica, germanica, che ci sono nel Piemonte in Italia. I ladini, perché parlare dei ladini? Perché hanno questa lingua in via di completa standardizzazione, stanno facendo le cose molto, molto buone, la pianificazione linguistica del ladino dolomitico è in Italia almeno probabilmente il miglior esempio finora di lavoro fatto abbastanza bene. I ladini sono divisi in 5 vallate e a seconda delle valli a cui appartengono le diverse comunità hanno statuti diversi di ufficialità delle loro lingue. La valle di Fassa, che è questa qua, ha come lingue ufficiali l'italiano e il ladino, ladino naturalmente che deriva da un'omogeneizzazione dei dialetti ladini della valle. Le valli di Badia e Gardena hanno italiano, ladino e tedesco, perché fanno parte della provincia di Bolzano in Italia, che è ufficialmente bilingue italiano-tedesco. Perdonate, tolgo questo alle tasche che mi dà fastidio. E invece le valli di Fodome e di Ampezzo, dove c'è la famosa cortina d'Ampezzo, probabilmente molti ne abbiamo sentito parlare come centro sciistico e di vacanza, ebbene fino a pochissimo tempo fa avevano come lingua ufficiale soltanto l'italiano, e invece da poco si sta affiancando il latino. In queste valli, che hanno più o meno 30.000 abitanti, noi abbiamo intervistato un po' più del 10% della popolazione in 18 unità geografiche, e l'abbiamo fatto con un questionario trilingue. Del questionario vi parlerò velocemente tra poco, ma sappiate che abbiamo distribuito un questionario che era trilingue. Due parole sulla Valle d'Aosta: la Valle d'Aosta ufficialmente bilingue italiano-francese, e quindi il nostro questionario era bilingue, noi consegniamo il questionario nelle lingue ufficiali della zona. Abbiamo raggiunto poco meno di 8.000 persone in questo caso, con l'aiuto dell'Unione Europea naturalmente, non dell'Aquila e io che andiamo paese in paesino a intervistare le persone, questo naturalmente non si può fare. La cosa interessante qui è la dinamica tra il francese come lingua identitaria ma non effettivamente presente sul territorio, l'italiano, che è la lingua dell'amministrazione, la lingua prepotentemente promossa prima dal fascismo e poi almeno fino agli anni 50-60 anche dalla Repubblica Italiana, e invece la lingua propria, usando un termine catalano, della regione, e cioè i diversi patois o patuè franco-provenzali, che sono in dinamiche differenti rispetto all'italiano e al francese. Lettonia, qui siamo, questa è la Lettonia, noi ci occupiamo di questo territorio che è la parte sud orientale, a contatto con la Russia da una parte e con la Bielorussia. In questo territorio si parla una lingua baltica che i parlanti di questa lingua baltica, che loro chiamano Latgalo, Latgale,
ritengono che sia una lingua diversa rispetto al lituano e al lettone. Voi sapete che le lingue baltiche rimaste, qualcuno è morta nel corso dell'età moderna, le lingue baltiche rimaste sono due sostanzialmente, il lettone e il lituano. Ebbene, secondo i parlanti di questa regione ce ne sarebbe una terza, il latgalo appunto, che ha delle caratteristiche, devo dire, non tantissime, ma comunque fonetiche, morfologiche e soprattutto lessicali, un po' diverse rispetto al lettone standard. La differenza fondamentale però è che tradizionalmente la zona latgala è una zona cattolica. C'è uno dei vescovati antichi più orientali di tutta il cattolicesimo, quello di Aglauna, questa regione ha subito sempre molto di più le influenze dell'amministrazione russa, in particolare del voivodato di Pskov, che è giusto lì sopra, piuttosto che, non so, dell'ordine teutonico, che come voi sapete era molto diffuso in Lettonia. Riga era una città tedesca almeno fino al Settecento, e appunto dell'influenza germanica. Di fatto la cosa interessante qui è che la lingua, quindi lettone, latgalo, a cui si aggiunge il russo, perché è una zona di fortissima presenza russa, i russi ci sono sempre stati, almeno dal 400 ci sono tantissime comunità russe che abitano in questo posto, e infatti le comunità russe sono divise in due, i russi quelli buoni e i russi quelli mica tanto buoni. Allora, quelli buoni sono quelli che sono lì almeno dal 400, parlano delle varietà di russo un po' riconoscibili e soprattutto sono di religione ortodossa o di religione veterocredente, una setta ortodossa che non ha voluto accettare alcune innovazioni che sono state proposte all'inizio del 1600. Quindi ortodossi e particolarmente conservativi. Old believers in inglese, se questo vi dice qualcosa. Invece i russi cattivi, tra virgolette, poverini, sono quelli che sono stati deportati da Stalin e quindi arrivano da tutte le altre parti dell'ex Unione Sovietica, parlano un russo riconoscibile come russo diverso e sono sostanzialmente atei o chi lo sa. Quindi ci sono russi di due tipi, latgali che si vogliono distinti dai lettoni, lettoni veri e propri che dicono no, poi parliamo lettone, il latgalo è una roba da contadini, poi ci sono dei bielorussi e dei polacchi. Attenzione, i bielorussi e i polacchi non parlano bielorusso o polacco, parlano tutti una varietà unica di tipo slavo occidentale, che però loro chiamano bielorusso se sono ortodossi e chiamano polacco se sono cattolici. La Lettonia ha previsto qualche scuola veramente polacca con insegnamento in polacco in quella regione, quindi quelli che si chiamano loro stessi polacchi mandano i bambini alla scuola polacca dove gli parlano in polacco, i bambini non capiscono nulla perché i bambini non parlano polacco ma parlano bielorusso, anche se come abbiamo visto si chiamano polacchi per via della regione, e quindi è un territorio straordinario dal punto di vista della varietà linguistico, religioso, etnico, identificativo, eccetera, eccetera. Due parole sui Valser. I Valser sono piccole comunità che abitano nelle valli molto alte, di lingua alemanna, cioè quindi dialetti alto tedesco estremo, che sono arrivati nel corso del basso medioevo, chiamati dai signori locali, e che hanno mantenuto le loro particolarità linguistiche, etnografiche, se possiamo chiamare, di architettura, di folklore, eccetera, in territori invece romanzi, dove si parlano dialetti alto italiani. Qui gli abitanti sono pochi, noi abbiamo intervistato più o meno 1000 persone. Attenzione, come sempre nelle nostre inchieste, noi abbiamo intervistato, come si deve fare, le persone a caso, cioè a caso, con liste tratte dal censimento, ma non i Valser. Di queste 1000 persone ce ne saranno 40 che parlano regolarmente Valser, evidentemente. Noi intervistiamo le persone che sono sul territorio, perché quello che interessa in questa inchiesta è il plurilinguismo del territorio, non lo spot, non il concentrarsi su una singola varietà. Di fatto non esiste più nessun parlante nativo Valser, non ci sono. Tutti imparano il Valser come seconda lingua, se lo imparano, e se va bene qualcuno riesce ad avere una competenza abbastanza forte per tenere una conversazione non troppo lunga, senza passare direttamente ai dialetti romanzi.
Quindi questa è un po' la situazione. Questionario. Sappiamo tutti, e davvero non lo diciamo, il problema del questionario per autovalutazione. Io chiedo che lingua parli con tuo figlio e, come voi sapete, vivendo in un territorio multilingue, l'unica vera risposta è non lo so. Questa è l'unica risposta seria. Ogni tanto gli parlerò in italiano, ogni tanto gli parlerò in ladino, può darsi che mi scappi qualche parola nel dialetto tedesco di questa zona, perché no? Quindi la vera risposta è non lo so. Ora, anche ammettendo che la persona non vogliono mentire, quindi noi non potremo mai sapere qual è il reale comportamento, ma questo lo sapete benissimo anche voi, non ve lo devo dire. Quello che sappiamo è che cosa la gente crede che sia opportuno, che sia giusto parlare in queste situazioni. Per me è importantissima una risposta come con mio figlio parlo ladino, perché magari poi non è vero e non gli parlo ladino, però credo che il ladino sia una lingua che va bene per parlare con i bambini. E quindi questo chiaramente mi dà delle indicazioni molto molto forti. In più, noi abbiamo sempre, come vi dicevo, dato il nostro questionario nelle lingue ufficiali delle zone che intervistavamo. Questo perché passavano dei ragazzi locali a lasciare il questionario a casa e poi lo ritiravano due giorni dopo, non dicendo nulla sulle tre versioni identiche, naturalmente, tranne che per la lingua. Questo è un dato oggettivo. Il mio intervistato dice: ah, io parlo sempre ladino, per me il ladino è l'unica lingua, di qua, di là, il ladino e poi mi compila il questionario in tedesco, perché effettivamente si sente più a suo agio in tedesco. Beh, questa è una notizia oggettiva importante che io devo tenere presente. C'è stata gente in Valle d'Aosta che ha bruciato il questionario in francese, perché loro sono italiani, italianissimi, e non ci... abbiamo avuto un'interrogazione parlamentare da parte di un deputato della destra, del Movimento Sociale Italiano, ex fascisti, che ha chiesto di abolire il francese in Valle d'Aosta a seguito della nostra inchiesta, perché veniva fuori che la gente lo parla poco. In realtà lo parla poco, ma lo valuta molto, è fondamentale per l'identità. Quindi il fatto di avere questionari multilingui ci è servito a molte cose diverse. Tipi diversi di domande, come voi vedete, ovviamente sono tutte domande del tipo multiple choice, perché è chiaro che se abbiamo 12.000 questionari da analizzare matematicamente non possiamo avere risposte aperte, tranne una, che è: quale credete che sia la vostra lingua madre? Di cui è importante sapere il nome esatto che le persone danno alla lingua. Abbiamo fatto degli studi molto interessanti distinguendo tra quelli che la chiamano latgalieshu, per esempio, cioè il latgalo, oppure nananashu, cioè come parliamo noi, oppure, non lo so, Chulu, cioè la linguaccia locale. Magari poi lo mettono tutti loro nella stessa contenitore, ma il fatto che lo chiamino in maniera diversa ovviamente significa che hanno atteggiamenti e ideologie molto diverse rispetto a questa cosa qua. Tolta questa, ovviamente tutte le altre domande sono di tipo chiuso. Non vi parlerò di problemi teorici, però sono felice se qualcuno me li chiede o se ne vogliamo discutere in qualunque altra lingua che non sia catalano o spagnolo, però in francese sì, in inglese, in tedesco, in russo, eccetera, durante le pause. La cosa di cui, tanto queste cose le sapete già, cioè come si fa a fare un'inchiesta quantitativa non è in Catalogna che va spiegato. Quello che ci interessa qui è che molto spesso le inchieste sociolinguistiche finiscono con la presentazione dei dati. Il 37%, vabbè, poi ve lo dico, il 37% delle persone parla catalano, il 42% parla aranese, il 27% parla portoghese, 2 parlano castigliano, mettiamo. Favoloso, assolutamente sacrosanto. Questa però è una presentazione dei dati, non è una spiegazione dei dati, non è un'analisi dei dati. Quello che io vorrei fare, in quello che mi resta di questa chiacchierata, è proporre un particolare tipo di spiegazione dei dati, cioè uno dei tanti modi in cui noi possiamo partire da quelli che normalmente vengono pubblicati come risultati delle inchieste, per lavorarci sopra, per divertirsi, per giocarci. Quindi vi passo molto rapidamente come è fatto il database, che anche questo non è una cosa di cui devo parlare qui.
Ci concentriamo su una specie di cronologia relativa, immaginaria, per vedere se riusciamo ad avere qualche idea su come evolvono i codici, come evolvono le lingue nel tempo, appunto tramite queste metodologie quantitative che portano un po' più in là l'analisi del dato rispetto alla presentazione semplicemente del 47% e del 32%. Allora, partiamo da queste tre domande. Quale dialetto o lingua parli con il tuo partner? Spero che la traduzione sia giusta. E qui avete le risposte per quanto riguarda le valli ladine. La cartografazione ci aiuta moltissimo a vedere anche visivamente le quantità e non solo la disposizione geografica. E come vedete, praticamente il ladino è estremamente diffuso, tranne che a Cortina d'Ampezzo, dove raggiunge comunque il 50%. Queste sono altre visualizzazioni che non ci interessano. Ecco, siamo qui, presentazione dei dati e analisi dei dati. Cosa vogliamo fare con i nostri dati? Ve l'ho appena detto. Possiamo ottenere di più giocando con i nostri dati. Lo facciamo, scusate, sono corso un po' in avanti, lo facciamo analizzando queste tre domande, e lo facciamo per i ladini, per la Valle d'Aosta e per la Latgalia. Qui avete le domande originali nelle lingue in cui sono state poste. Ovviamente abbiamo anche qui dei problemi metodologici sui quali sarò molto molto veloce, però. Perché abbiamo scelto partner, perché abbiamo scelto bambini piccoli e perché abbiamo scelto parenti anziani e non nonni e figli, eccetera? Beh, intanto perché abbiamo persone che intervistate dai 12 agli 80 anni. Le persone di 80 anni possono avere dei figli che ne hanno 60, per cui sono anziani che parlano con anziani. Io ho quasi 60 anni anch'io e mi metto in questa categoria. In compenso, i bambini piccoli sono bambini piccoli per tutti. Quindi un ottantenne e un dodicenne considera bambino piccolo la stessa cosa. E lo stesso per il partner, potevano andare fratelli e sorelle, però io mia sorella o mio fratello lo conosco da quando lui o io sono nato, e quindi ho delle abitudini linguistiche che magari risalgono all'infanzia. Noi adesso abbiamo tutti e due 80 anni, io e mia sorella, ma ci parliamo come ci parlavamo 80 anni fa, perché chiaramente il rapporto ha consolidato delle abitudini. Eccetera. Abbiamo anche delle classi molto diverse, il partner è uno solo, quindi noi chiediamo risposta su cosa parli a una persona, mentre invece chiediamo risposta su cosa parli con i bambini piccoli, sono tanti, cosa parli con i parenti anziani sono un certo numero, per cui come vedete di problemi metodologici ce ne sono, non ce li nascondiamo, l'importante è saperlo e cercare di andare avanti. Allora, lingua parlata con i bambini. Come vedete, ladino e italiano, qui siamo nelle valli ladine, parlano tutti ladino con i bambini, parlano un pochino anche italiano, tranne in quella parte lì rossa. Notate il simbologismo dei colori, verde come il semaforo, va tutto bene, non c'è problema, eccetera. Rosso, dang, attenzione, stop, halte, come volete voi. In quel paese lì vedrete che l'italiano e il tedesco non gli piacciono per niente, è un paese quasi solo monolingue ladino. Quindi, bambini piccoli, partner, anche qui il ladino è molto forte, come vedete un pochino di meno, i verdi sono un po' più chiari, e però l'italiano scompare completamente del tutto. Mentre è ancora possibile parlare italiano nelle valli a nord con qualche bambino, con il partner assolutamente no, non si parla. E tanto peggio con i parenti anziani, dove persino Cortina d'Ampezzo raggiunge il 50%, cioè più della metà di persone parlano ladino con i parenti anziani. Tanto bellino, tanto divertente anche come presentazione grafica, fa molta scena, potrebbe già essere un risultato. Il problema è che questi dati sono molto rozzi, sono molto rough, non so come dire. Adesso ve lo dimostriamo, cerchiamo di fare delle curve di evoluzione. Noi potremmo in qualche modo classificare le risposte e cartografarle attraverso delle curve. Per cui qui avete una tabellina riguardo la Latgalia, ho un po' mischiato le inchieste anche per varietà, per
come dire, piacevolezza della comunicazione. E quindi avete nella prima riga con i bambini, nella seconda riga con il partner e nella terza riga con i parenti anziani. Noi potremmo costruire delle curve di evoluzioni che vedono il codice salire in continuazione, la curva 1, oppure essere parlato più con i bambini, meno con i parenti, con il partner e poi ancora un po' di più con i parenti anziani, eccetera, eccetera, nelle diverse varietà che voi vedete qui nelle frecce. Questo ci dà la possibilità di avere delle mappe già un pochino più esplicative, sempre molto rozze, adesso vediamo perché sempre molto rozze. Qui le vedete sulla Latgalia, cioè sulla Lettonia orientale, e come vedete il lettone è in ascesa dappertutto, ricordate le righe, anche qui colori freddi, colori profondi, vuol dire che va tutto bene, man mano che ci si avvicina al rosso vuol dire che il codice è in pericolo. Il numero 6 è un codice che era abbastanza parlato con gli anziani, molto meno con il partner e quasi per niente con i bambini, con una curva di discesa abbastanza veloce. Il lettone va abbastanza bene dappertutto, il russo, che è invece la carta sulla destra, chiaramente, visto che non c'è più l'Unione Sovietica, dove il russo era lingua estremamente co-ufficiale rispetto al lettone, cioè non è che c'era solo il russo, c'era anche il russo come lingua ufficiale, ma chiaramente era la lingua preferita dall'amministrazione centrale, quindi parlare russo dava dei vantaggi rispetto a parlare lettone. Adesso che non è più così, anzi la Lettonia è molto aggressiva nella politica della reintroduzione del lettone come unica lingua ufficiale, è chiaro che il russo arretra, soprattutto nelle regioni più vicine alla capitale, cioè nelle regioni più a ovest, come vedete. Invece da queste parti il russo è addirittura in ascesa. E questo è una cosa abbastanza interessante, perché abbiamo probabilmente una perdita di status della lingua intermedia, cioè del latgalo. Una volta si poteva usare il latgalo per parlare come mesoletto, come dice la sociolinguistica tedesca, Coserio e seguaci, per cui per le transazioni, non so, al mercato, fuori dal villaggio, eccetera. Adesso il latgalo è in deciso arretramento e quindi per questi usi medi prende piede il russo in queste zone. Ci sono molte altre considerazioni di tipo schiettamento sociolinguistico che vorrei farvi. La cosa che ci interessa qui è che noi con questo sistema, che ho detto che è rozzo, quindi non ve lo sto proponendo come buono, ve lo sto proponendo come tentativo, è rozzo, abbiamo due cose da dire. Uno, che possiamo vedere la direzione del cambio, ma non la velocità del cambio. In Italia abbiamo appena avuto le elezioni politiche. Il partito A ha guadagnato 37 punti passando dal 10% al 47% e quindi ha una curva in salita. Il partito B ha guadagnato 2 punti passando dal 2% al 4%. Hanno guadagnato tutte e due. La freccia è in salita per tutte e due, il significato reale di queste frecce in salita è molto diverso. Ecco, questa ampiezza del cambio, questa velocità del cambio, noi non la possiamo vedere con questo tipo di visualizzazione. Qui avete la stessa cosa per il franco provenzale, che come vedete ha tutta una tipologia di tipo 3, e cioè è stato molto trascurato nella mia generazione e pian piano invece adesso con le nuove leggi sulla minoranza linguistica eccetera, pian piano sta riprendendo dopo una caduta molto forte negli anni scorsi in alcuni paesi. E qui ci passa l'autopista, l'autostrada, questo vi spiega perché è arancione. Chiaramente man mano che aumenta la possibilità di contatto eccetera, questa è Courmayeur, altro posto relativamente famoso dal punto di vista delle cose, qui c'è Aosta naturalmente, qui c'è il Parco Nazionale del Gran Paradiso, per cui arrivano milioni di persone a vedere il Parco Nazionale eccetera eccetera, ed è evidente che le dinamiche linguistiche sono molto in blu vedete l'italiano,
l'italiano si espande favolosamente. Io vi chiedo permesso, ma non ce la faccio assolutamente più. Perdonatemi. Si espande favolosamente per tutta la Valle d'Aosta. Valli Ladine, in bianco sono le zone che... non hanno le lingue in questione. Per esempio il sudtirolese, Südtirolerisch è un dialetto bavarese tedesco, che è presente soltanto, purtroppo non lo vedete, qui c'è, questo è azzurro, nel mio computer quello è azzurro, è presente soltanto nelle valli a nord, non si parla Südtirolerisch nelle valli a sud, così come i dialetti romanzi, il trentino, il veneto, eccetera, non si parlano nelle valli a nord. Come vedete l'italiano è in ascesa dappertutto, anche il ladino è abbastanza in ascesa, tranne a Cortina d'Ampezzo, chiaramente, perché Cortina d'Ampezzo ha una dinamica tutto suo. I dialetti romanzi scendono moltissimo e ci sono varie tendenze di tipo sociolinguistico che mi chiedete se avete voglia di parlarne. Ora, perché ho detto che questa idea delle freccettine è rozza? Perché i dati non sono ponderati. Se voi vedete qua il ladino e l'italiano, che sono le stesse carte che vi ho fatto vedere sopra, ma qui avete le percentuali, voi vedete che l'italiano parte da un 49% e arriva a un 13%. Il ladino parte da un 2% e arriva a un 20%. È chiaro che queste cifre sono molto diverse nella realtà, la tendenza è la stessa, ma si parte da condizioni linguistiche e sociolinguistiche molto diverse. E questo tipo di visualizzazione non ce lo fa vedere. Il ladino ha una presenza massima del 90%, quindi tantissimo. La massima presenza dell'italiano è il 50%, che è comunque una presenza massima, perché più di così non va, ma è la metà di quanto non sia presente il latino. Quindi, utilizzando soltanto categorie come ascesa, discesa, presenza massima, presenza minima, più, meno, eccetera, si arriva a risultati piuttosto rozzi. Cosa possiamo fare? Possiamo tentare di creare un indice di variazione che a questo punto non sia sensibile alle variazioni delle lingue. La nostra proposta è quella, come vedete, di sottrarre il valore minimo raggiunto dal codice dal valore massimo e di dividere il tutto per il valore massimo in modo da avere tutto una, come dire, una base uguale. Abbiamo diviso per un numero variabile e questo ci aiuta a comparare i risultati che otteniamo nei vari posti. Otteniamo una scala di valori che va da 0 a 1, dove 0 significa che non c'è variazione tra le generazioni, mentre 1 significa che c'è stato un cambio linguistico totale attraverso le generazioni. Qui abbiamo raffigurato una specie di termometro che anche qui con la solita simbologia della poca febbre, della tanta febbre, ci fa vedere come le situazioni sotto lo 0,5% sono situazioni stabili in cui c'è poco cambio linguistico tra le generazioni, naturalmente sempre un po' di più, ma pur sempre meno del cambio, e pian piano le situazioni diventano in ebollizione, cioè c'è sempre più varietà e diversità di regole comunicative per quanto riguarda la scelta dei codici tra le varie comunicazioni. Anche qui, tanto bello, ci sono delle cose che non vanno bene. Questo ci fa vedere l'ampiezza del cambio, non la direzione. Noi non sappiamo un codice che bollì, adesso vediamo qualche carta, ma tenete presente che un quadratino rosso non vuol dire che il codice sta diminuendo, non vuol dire che il codice sta aumentando, vuol dire che le regole sociali per l'uso di quel codice stanno cambiando, verso il parlarlo di più, ma anche verso il parlarlo di meno. Questa cosa purtroppo non ci dà la direzione del cambio. Appunto, noi possiamo misurare, ho praticamente finito, possiamo misurare se c'è una variazione significativa nell'uso del codice, ma non la sua direzione. Allora, come vedete, se andiamo a vedere nelle valli ladine, il ladino è un codice abbastanza stabile. Non significa che
sta bene, sta qui, non da, poi lo sappiamo da altro naturalmente, ma da queste carte noi non possiamo sapere se il ladino sta bene o non sta bene, possiamo solo sapere che è stabile, magari è moribondo ma stabile, non so come dire. L'italiano e il tedesco invece sono in grande ebollizione, e lo stesso succede per i dialetti romanzi, abbiamo visto prima che muoiono, qui vediamo l'ampiezza del cambio. Possiamo unire tutti i diversi indici di variazione intergenerazionale delle varie lingue a creare un indice generale, il che ci dà la media ponderata di tutti gli IVG individuali e ci dà la situazione generale del punto linguistico. Cosa sta succedendo lì dentro, nel cambio generazionale? La gente parla con i nonni lo stesso lingua che parla con i nipoti? Quali sono le dinamiche che presiedono alla distribuzione disuguale dei codici nel repertorio, eccetera eccetera. Qui vi invito a leggerlo, è un cattivo catalano ma è pur sempre in catalano, per cui facciamo più veloci se leggete da soli. Che cosa vogliono dire le sistematizzazioni di questa cosa? Qui avete un esempio in Valle d'Aosta, dove ad Aosta non si muove più niente, tutti parlano italiano, parlano solo italiano, cosa c'è da muoversi? Basta, finito, ok? Mentre invece, giusto nelle località turistiche o nella bassa valle lì sotto, resiste ancora il franco provenzale, ma viene in qualche modo sommerso pian piano dall'italiano. E quindi vediamo che la situazione è in grande movimento. Questo era l'indice generale, qui lo vedete invece declinato per l'italiano. Qui vedete indici diversi per il generale, quindi la situazione della Lettonia orientale è abbastanza stabile, il latgalo cambia, cioè questa lingua che vuole essere standardizzata, cambia molto, soprattutto ai bordi, qui naturalmente sente l'influenza del bielorusso, qui sente l'influenza del russo, qui è in contrasto, in competizione con il lettone, mentre il lettone, che era già molto presente da queste parti, rimane fermo e ha delle zone di avanzamento, di cambiamento, noi non possiamo sapere che di avanzamento, lo so io, questa carta non ce la dice, scusate, di cambiamento molto forte nei bordi, e considerazioni simili si possono fare per il russo. Cosa possiamo fare? Possiamo unire le due cose, possiamo unire le frecce che abbiamo visto prima con i calcoli dell'IVIG. Come lo facciamo? Molto rozzamente. Decidiamo che poniamo una base di discrepanza a 0,5, per cui un IVIG sotto lo 0,5 vuol dire non cambia, un IVIG sopra lo 0,5 vuol dire cambia, e in qualche modo, come potete vedere, combiniamo i vecchi tipi di curve generazionali con la presenza di un IVIG più o meno alto della metà. Noi otteniamo 8 tipi diversi a questo punto, perché ne abbiamo ovviamente 4 per 0,5 e 4 per meno 0,5, che questa volta sì ci fanno vedere sia la direzione sia la ampiezza del cambiamento, certo in maniera più generale, perché perdiamo, abbiamo soltanto 2 forme della freccia invece che 6, e abbiamo soltanto 2 scale di IVIG, cioè cambia o non cambia rispetto alle 11 da 0 a 10 che potevamo avere prima. Però insomma questo qualche indicazione ce la dà, qui ci dice che il ladino in Valle d'Aosta sta scendendo, ma non in maniera drammatica. Questo ci dice che per esempio l'italiano nelle valli a sud sta salendo fortemente, ma sta salendo fortemente non in troppa competizione con il ladino, perché il ladino sta scendendo, scusate, è questo colore, sta risalendo dopo una fase in cui era un po' meno presente. Quindi in generale noi possiamo dire che sta aumentando il grado di plurilinguismo delle valli dolomitiche, non che una lingua prevale sull'altra, e questo queste carte ce lo mostrano molto bene. Stessa cosa per la Latgalia, come vedete, se io mi divertirei a illustrarvele tutte, però l'importante è il principio. Ecco, questo è uno dei modi in cui noi possiamo analizzare i dati
facendo un passettino di più rispetto semplicemente a farli vedere. Cioè, qui abbiamo già delle considerazioni di dinamica della, intergenerazionale della popolazione. Cosa succede in Valle d'Aosta? Francese, franco-provenzale, italiano, l'italiano cresce dappertutto. Ah beh, grazie. E io vi ringrazio per la vostra attenzione. Bé, moltes gràcies, Gabriele. Molt interessant, interessantíssima. A més, apassionada la seva intervenció. Lamento haver-lo apressat encara una mica més perquè acabés. Certament ha estat una exposició a l'Italia Estàndard molt profitosa per a tots nosaltres. Ens ha fet centrar la nostra atenció sobre temes que certament a nosaltres ens ocupen i ens preocupen, dins de la nostra comunitat lingüística. No? Obro un torn d'intervencions, alguns comentaris, preguntes. Si us presenteu de passada. Tinc una pregunta de detall, una curiositat. Vostè ha dit que els qüestionaris els deixaven a les cases en tres llengües diferents. Com interpreten aquestes dades? Perquè les motivacions per respondre en una llengua o una altra no tenen per què ser les mateixes. Jo trasllado, per exemple, a la nostra societat i penses el confort lingüístic que la millor pot sentir amb una llengua té a veure amb l'oportunitat que has tingut d'aprendre-la formalment a l'escola, o no? Grazie. Sì, è effettivamente un problema di metodo che ci siamo posti. Intanto bisogna dire che, peraltro come in Catalogna, noi abbiamo finora operato in zone, almeno quelle che vi ho fatto vedere, sono inchieste che sono state fatte in zone dove la consapevolezza metalinguistica è molto alta, cioè la popolazione sa di vivere in zone multilingui, la conversazione sulla lingua è un elemento di conversazione quotidiana, come qui, cioè tutti parlano in qualche modo della lingua. Che esista un, tra virgolette, problema della lingua è chiaro in tutti i posti che abbiamo analizzato. Quindi intanto dobbiamo tenere conto del fatto che i nostri rispondenti hanno una alta consapevolezza metalinguistica. Quanto alle ragioni per cui scelgono un questionario piuttosto che un altro, i nostri raccoglitori, che sono sostanzialmente studenti delle università vicine ai posti dove abbiamo fatto l'inchiesta, a Trento o a Resekne, per esempio, un'università del sud della Lettonia, eccetera, non davano volontariamente nessuna spiegazione, cioè dicevano: avete qui le cose, per favore rispondete tranquillamente. Attenzione, deve rispondere solo la persona a cui è veramente è indirizzato, e anche in questo caso abbiamo considerato la possibilità che in realtà risponda tutta la famiglia e non solo la persona, ma perlomeno nelle Valli Ladine, in Valle d'Aosta e in Lettonia, i Valser lo so meno, sono in genere regioni dove la gente tende a essere molto legalista, per cui se gli dici deve rispondere il papà, risponde il papà. Si può stare abbastanza tranquilli da questo punto di vista. Certo, in India, ma anche semplicemente a Napoli, io farei questa inchiesta in maniera molto molto diversa, cioè deve tenere presente i posti dove sono state fatte. Ebbene, le ragioni... Cioè, come noi ci immaginiamo che loro abbiano scelto la lingua, le ragioni che noi possiamo immaginare perché loro hanno scelto la lingua, in realtà a noi quello che interessa è un dato una volta tanto oggettivo. Le ragioni, la loro consapevolezza metalinguistica si spiega molto bene nelle domande del questionario. È un questionario che ha più o meno 100 domande, che gli lascia tutto l'agio, tutta la possibilità di rispondere ideologicamente su cosa vogliono. Noi gliele chiediamo, come si dice in italiano, in tutte le salse, in tutti i modi, cosa parlano, che cosa ne pensano. Se ricordate, abbiamo domande, adesso vedo se me li becco di nuovo,
Ecco, domande di tipo chiaramente di opinione, a quale gruppo linguistico credi di appartenere, oppure giudizi sulla politica linguistica del posto, o addirittura domande che possono sembrare strane, sei contento di parlare ladino, sei fiero di parlare ladino, eccetera. La lingua del questionario è un dato oggettivo, noi lo prendiamo come tale, di fatto ha compilato il questionario in tedesco. La sua ideologia del rispondente la possiamo vedere dal questionario. L'unico dato vero che abbiamo, e cioè per qualunque ragione sia, lui però ha preferito il tedesco, e questo è un dato oggettivo, è un dato che noi ricaviamo dalla lingua del questionario. Cioè, qualunque siano le ragioni, io però di fatto ho in questo paese 500 dizionari in tedesco, scusate, questa è una parolaccia tedesca, ho 500 questionari in tedesco e 2 in ladino. Mi diranno anche che parlano tutti in ladino, io però quello che vedo è che quantomeno scrivono e leggono tutto in tedesco. Sono dati diversi, è un dato di oggettività rispetto all'ideologia. También es una pregunta y después un comentario. La pregunta sigue en la misma línea que decía ella, es de quina manera heu triat la mostra, entenc que amb això que has explicat ho feu a una família, no? Com heu triat la mostra, les famílies que han contestat, com s'han triat? Això és la pregunta. I el comentari és que em fa molta gràcia tot el que ha explicat, perquè els hemolingüistes que hem treballat aquí a Catalunya ens hem trobat amb els mateixos problemes i hem creat eines molt semblants a les que heu creat vosaltres. Per exemple, aquesta primera pregunta és molt semblant a la pregunta primera que es fa a l'enquesta EULP. En aquest cas, nostre, diguem-ne, a més, quan la persona, en aquest cas són persones, no són famílies, contesta aquesta pregunta, a la resta del qüestionari se li pregunta sobre la llengua que ha dit en el primer moment per evitar biaixos. El que volia dir és que tots aquests, per exemple, aquests instruments que quantitatius que has creat tu, seria molt important que a nivell, com a mínim europeu, la gent que hem treballat amb aquests aspectes ens poséssim en relació i poguéssim establir algunes eines comunes, perquè aleshores podríem comparar bé els resultats. I està molt bé, vull dir, és molt interessant de dir, quan et poses a treballar de manera independent sobre un tema determinat, acabes fent una mica eines molt semblants. Doncs és molt important això. Scusami, mi puoi però ripetere la domanda? Perché poi sono stato troppo attento alle considerazioni e non ricordo qual era la domanda esatta. La pregunta. La pregunta és, era la mostra que de l'enquesta, com l'heu triat? Com heu triat les famílies de forma aleatòria? Com s'ha triat? Allora, non abbiamo scelto le famiglie, ci siamo basati su dei campionamenti per quote in cui abbiamo avuto la collaborazione degli istituti di statistica. Noi abbiamo detto all'istituto di tutti i vari posti, questo non l'ho detto per brevità, ma è importante che sia venuto fuori effettivamente, non abbiamo creato noi il campione ci è stato creato dagli istituti di statistica secondo le nostre indicazioni, cioè avevamo bisogno di almeno 60 persone per ogni punto, perché è un livello statistico sotto il quale non abbiamo rappresentatività, non abbiamo mai avuto punti superiori alle 300 persone, anche perché anche qui 300 ci dà uno scarto del 2% più o meno, 800 ci dà uno scarto dell'1,8%, abbiamo deciso che non valeva la pena. Persone singole sono state estratte dagli elenchi anagrafici secondo un passo, una ogni 8, una ogni 9, una ogni 4 persone, secondo il normale procedimento degli istituti, almeno in Italia, negli istituti di statistica, per cui è un campionamento del tutto casuale che rispetta la
distribuzione della popolazione per le variabili demiche, cioè età, sesso, luogo di appartenenza, eccetera, che avevamo deciso in precedenza. Sì, Xavier Vila, Universitat de Barcelona. En primer lloc, felicitacions. El projecte o els projectes que ha presentat són realment magnífics i el que és important és la feina aquesta d'intentar anar més enllà de la presentació de les dades percentuals, anar cap a la interpretació. Nosaltres aquí hem treballat sovint, com deia ara l'Albert Favà, en dades demolingüístiques i molts dels problemes i moltes de les solucions suposo que són coincidents, compartibles i hi havia una pregunta concreta que era, entenc que a l'hora d'analitzar les dinàmiques utilitzeu bàsicament aquelles tres preguntes, la pregunta de la llengua amb els familiars grans, en segon lloc la llengua amb la parella i finalment la llengua amb els nens. Aquest plantejament incorpora dues preguntes amb edats socials fixes, perquè els nens són, com has dit, són nens per tothom, els familiars grans són familiars grans per tothom, però la parella canvia profundament d'edat. Vero. Aleshores, com tracteu la variabilitat? Perquè s'ha de reponderar d'alguna manera? La risposta è non lo sappiamo. È vero, i partner sono di età molto molto diversa. D'altra parte non avevamo una possibilità di chiedere un ruolo che fosse contemporaneamente familiare e fisso sulla mezza età. I parenti di mezza età non vuole dire niente, non si può dire se sei anziano rispondimi sul figlio e se sei giovane rispondimi sul padre, perché non vale, e comunque avremmo introdotto delle diversità di rapporto padre-figlio rispetto a figlio-padre che sono molto diverse. È vero, le risposte del partner sono risposte che possono riferirsi a persone di più classi d'età. Abbiamo in effetti pensato a un correttivo matematico che abbiamo utilizzato per un po', in cui appunto l'età del rispondente che era nota parametrava rispetto all'età del partner. Ci siamo accorti che lo scarto in termini di cifre era bassissimo e per i dati aggregati 0,2-0,3% e abbiamo deciso di non utilizzarlo. C'è il rischio che i dati possano essere un pochino alterati da questo fatto, questo è vero. No, è vero. No, felicitazioni. No, ma è giusto, è una cosa estremamente... ci eravamo posti il problema. Non abbiamo troppo... cioè, anzi, ve la chiedo, una soluzione che permetta di intervistare persone della famiglia di età specifica. Cioè di intervistare, di dirigere l'attenzione. I bambini piccoli, bello. Gli anziani, bello. In mezzo, boh, non lo so. Grazie. Crec che podem donar per acabada la sessió. Efectivament, és una intervenció que ha suscitat... ens ha obert molts de punts de debat. A mi se m'acuden un munt de gent aquí que està treballant, que hem estat treballant amb coses molt semblants. Jo crec que és molt substancial el que ha dit Albert Favà i que el Xavier també ha corroborat. No? És la necessitat d'harmonització de metodologies per fer estudis contrastius. La teva intervenció ha posat damunt de la taula un conjunt d'instruments mesuradors. Ara em venia al cap l'ITIC, no? L'índex de transmissió lingüística generacional d'en Joaquim Torres, per exemple, etc. Un conjunt d'indicadors que farien molt bé de testar-los col·lectivament per poder-los millorar i sobretot per poder harmonitzar-los, que a nivell interpretatiu és fonamental, diria jo. Per tant, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Gràcies a vos. Ha estat un plaer tenir-te aquí. Continuarem la sessió a 11:45, puntualment, i veureu que ara teniu una pausa a fer, gentilesa de les organitzacions col·laboradores
de la jornada d'avui i podeu aprofitar, en definitiva, si us ve de gust, per acabar de comentar coses amb Gabriele o per interaccionar amb vosaltres mateixos. Moltes gràcies. A la sessió de demo lingüística, amb el treball informe sobre les dades lingüístiques bàsiques als territoris de parla catalana, de Miquel Àngel Pradilla i Xavier Vila, i parlaran Xavier Vila. Bé, bon dia a tothom. Jo us faré 5 cèntims de l'informe sobre les dades lingüístiques bàsiques dels territoris de parla catalana. Es tracta d'un encàrrec de la Direcció General de Política Lingüística que va fer a la xarxa Cluscat, i aquest encàrrec essencialment consistia a analitzar, a fer una anàlisi comparativa de la situació sociolingüística dels diferents territoris del domini lingüístic a partir de les diferents enquestes realitzades entre el 2013 i el 2015. L'equip de treball va ser aquest: Vanessa Bretxa, Miquel Àngel Pradilla, Nacho Sorolla, Joaquim Torres i Francesc Xavier Vila. I perquè veieu el resultat del treball, que ja està acabat i lliurat, hi ha un primer capítol en presentació de les enquestes i dades demogràfiques, un segon capítol sobre el coneixement de la llengua catalana, un tercer capítol sobre llengua inicial, llengua d'identificació, llengua madre i habitual, un tercer capítol sobre l'ús familiar i la transmissió lingüística intergeneracional, un sobre els usos lingüístics privats, un altre sobre els usos lingüístics interpersonals en contextos institucionalitzats i un capítol sobre actituds i representacions lingüístiques. Evidentment no us puc donar totes les dades, seria una bogeria, per tant només donaré algun esquitx, alguna referència concreta. Bé, perdó, hi ha unes conclusions. Però per entendre el que vull dir-vos, jo havia preparat dos o tres conceptes bàsics que s'han de retenir, que són importants a l'hora d'interpretar i que veureu que tenen notòries coincidències amb la ponència anterior. La primera dels conceptes que crec que hem de retenir és el de la situació demolingüística. Quan parlem de situació demolingüística ens referim als resultats d'una variable concreta en una població o un sector d'una població, per exemple. Doncs quina és la situació, el percentatge de persones capaces de parlar el català, siguin nombres absoluts, siguin nombres relatius. Distingim, i és important que distingim, el que és la situació del que és la dinàmica, d'acord? Que és el canvi en la situació d'una població o el canvi demolingüístic en una població o un sector de la població. Per exemple, la diferència en l'ús amb els iguals des de la generació més gran fins a la generació més... en relació amb altres generacions. Hi ha tot de conceptes que podem treballar en les dinàmiques. Hi ha la direcció del canvi, hi ha la intensitat del canvi, hi ha el moment del canvi, hi ha el sentit del canvi. Tot plegat s'ha de distingir de... Les polítiques lingüístiques estan profundament incardinades, però una cosa és la situació demolingüística, una altra és la dinàmica demolingüística i l'última és les polítiques lingüístiques, és a dir, les mesures d'intervenció. Com veurem, és important mantenir-ho separat. Aleshores, molt ràpidament, us ensenyaré taules i gràfics, fixeu-vos només en el que us indiqui concretament. Pel que fa als coneixements, a dins dels territoris de llengua catalana... Sí, quasi no es veu. Els resultats que ens sortien era que estàvem parlant de gairebé 12 milions d'entenedors, prop de entre 9 i 10 milions de parlants, gairebé 10 milions de lectors i més de 7 milions de persones que saben escriure la llengua catalana. Pel que fa a les dades de comprensió, fixeu-vos, si mirem les dades des d'aquest punt de vista, veiem com una espècie de contínuum entre territoris, d'acord? Aquest contínuum entre territoris ens permet plantejar si realment hi ha una gradació, hi ha dos grups, hi ha tres grups de territoris. De fet, hi ha un... ens faltarà aquí sistemàticament una columna en molts casos perquè el País Valencià té uns qüestionaris que són diferents dels qüestionaris de la resta dels territoris. Per tant, tot sovint tindrem que o el País Valencià o Andorra, que també té uns qüestionaris una mica diferents, són diversos. Però bé, el que m'interessa és que es vegi que d'entrada que la comprensió és difícil de fer gaires diferències entre territoris. Potser podem entreveure que aquests territoris d'aquí queden despenjats de la resta.
Si ho mirem per la capacitat de parlar, es comença a distingir amb més claredat la diferència entre dos tipus de territoris, uns territoris que estan pitjor, l'Alguer Catalunya Nord, i uns altres territoris que estan millor, que són la resta de territoris, en els quals hi ha diferències. Insisteixo, el País Valencià, per la diferència de qüestionaris, és difícil d'ubicar. Però continuaríem tenint el dubte de si tenim dos o tres grups de territoris. Les variables com saber llegir i escriure ens condueixen cada vegada més a veure que hi ha dos grups de territoris bàsics. Un seria l'Alguer i la Catalunya Nord i l'altre seria la resta de territoris. Tornem a tenir el problema del País Valencià. I finalment on es veu clarament l'existència de tres territoris, de dos grups de territoris, és amb la capacitat d'escriure. Veieu com la capacitat d'escriure està clarament determinada per les polítiques lingüístiques. Per tant, aquí tenim un element que ens distingeix els territoris derivat d'unes polítiques lingüístiques. Allà on el català és llengua oficial, les capacitats de comprensió i d'ús escrit són superiors. Allà on no és llengua oficial, les capacitats d'escriure marquen una clara diferència. Molt bé. Per tant, tenim un contínuum en el qual es poden entreveure dins d'aquest contínuum dos grans blocs, el dels territoris que estan millor i els dos territoris en què estan pitjor. Analitzem una mica les dinàmiques. Fixeu-vos en aquests gràfics. Aquests gràfics ens mostren per edat en un moment determinat, per tant, són aquestes del 2013 i del 2015. Fixeu-vos com aquestes dades que en temps aparent, no en temps real, ens mostren una dinàmica, una evolució. Què és el que indiquen? Doncs que hi ha dos territoris, tornem-hi, que clarament tenen una dinàmica descendent pel que fa a la posició de la llengua, i en canvi tenim la resta de territoris en què podem parlar de manteniment i fins i tot podem parlar de certa recuperació pel que fa als coneixements, que aquesta és saber parlar la llengua, pel que fa a les variables més... a les generacions més baixes. Alerta, aquest creixement està condicionat per nombrosos elements. Un dels elements importants és que aquest grup d'aquí té menys població immigrada recent que el grup anterior. La qual cosa no és que només que les generacions joves aprenguin més la llengua a l'escola, sinó que hi ha menys immigració que tendeix a no aprendre la llengua. Per tant, idees a retenir. Fa dos dies em demanaven quina és la situació del català. Doncs bàsicament la situació del català és la d'una gran heterogeneïtat interna. Una gran heterogeneïtat interna en què hi ha una oposició entre la situació, podem tenir situacions molt diverses i simultàniament dinàmiques contraposades. Si veu, i això sí que és evident, la incidència de les polítiques lingüístiques tan favorables com desfavorables, i pel que fa a la situació, sobretot, hi ha aquesta diferència entre... allà on podríem veure un contínuum de territoris, podem fer grans agrupacions entre dos i tres grups de territoris. Deixeu-me continuar una mica amb tres variables més. Llengua inicial, la llengua d'identificació, la llengua amb la qual els parlants s'identifiquen, i llengua habitual, en principi una mesura d'ús. De nou, què és el que veiem aquí? Clarament... dos grups de territoris, l'Alguer, on la dinàmica és passada més llengua inicial a menys llengua habitual i menys llengua d'identificació, l'Alguer i Catalunya del Nord. Per comparació, tenim la franja amb una situació d'estabilitat i la resta de territoris on hi ha unes dinàmiques, sobretot a Andorra, no tant a Catalunya, i a les Illes Balears és una mica més dubtós, o d'estabilitat o de millora. És important que... per veure la diferència entre situació i dinàmica, comparem les dades entre Andorra i l'Alguer. Mireu com pel que fa a la llengua inicial, l'Alguer i Andorra no són tan lluny. D'acord? Fixeu-vos que a Andorra estem parlant d'un 27% de llengua inicial catalana i a l'Alguer estem parlant d'un 17%. Comparem Andorra amb la franja. En canvi, les dinàmiques, els canvis que es produeixen són clarament diferents. A la banda dreta aquí teniu els creixements entre llengua inicial i llengua d'identificació i llengua habitual. Ja veieu que teniu Andorra clarament a un costat, Catalunya clarament a un costat, les Illes Balears enmig i l'Alguer i Catalunya Nord amb pèrdues, amb retrocessos. Si fem més anàlisis,
Fixeu-vos, anàlisis de dinàmiques. Què és el que veiem en els territoris que en què hem dit, a la major part dels territoris en què hem dit que hi havia una situació millor del català? Mireu, a tot arreu tenim caigudes, des de la generació més gran fins a les generacions intermèdies, però a les generacions més joves de tres territoris hi tenim repunts, fins al punt que a les Illes Balears hi tenim una forma d'AMP. Andorra el que tenim és per llengua inicial, per llengua habitual i per llengua d'identificació. I tenim clarament una vall i a Catalunya arribem fins i tot a superar. És a dir, els joves tenen el català com a llengua inicial per sobre del que tenien la generació més gran, en franges de 65 i més anys. Compareu-ho amb les dinàmiques que té la Catalunya del Nord, l'Alguer i la Franja. Tornem a la pertinença de parlar del punt del qual partim. L'Alguer partia d'una situació similar a Andorra, però mireu què passa. Comparat amb Andorra, la Franja partia d'estar al capdamunt de tot i mireu què passa. Se'n va fins a baix de tot. Amb quatre grups generacionals. Una dada que crec que és important que hi insistim. A la major part dels territoris, el català continua sent la llengua inicial, la llengua d'identificació predominant de la població nascuda al territori. Això és important sobretot perquè hi ha determinats discursos que tendeixen a centrar-se només en la llengua del conjunt de la població. Si oblidem que són països d'immigració, són països d'acollida, i que la nostra llengua no es parla en altres llocs, tendim a oblidar que és important que la població nascuda al territori continua tenint el català com a llengua d'identificació prioritària. I com que se m'ha acabat el temps, seré molt ràpid, fixeu-vos només, de nou, tendències. Ascendents a Andorra, ascendents a Catalunya, manteniment al País Valencià, a les Illes Balears i a la Franja, i caigudes pel que fa als altres territoris. Última transparència. Si analitzem els usos en contextos comercials i de serveis, veiem que el problema actual de la llengua catalana no és estrictament un problema de diglòssia, no és que els catalanoparlants a la majoria del territori facin servir una llengua a casa i una altra llengua fora. Essencialment el que passa és que els catalanoparlants troben interlocutors que saben o no saben català en uns contextos determinats, poden ser formals o informals, segons el tipus d'interlocutor que troben, adopten una llengua o n'adopten una altra. Per tant, la idea aquella de diglòssia que potser històricament es podia haver aplicat a un moment determinat és ara mateix menys pertinent del que havia estat. Deixaré ja aquí, en tot cas el català està severament amenaçat a l'Alguer i la Catalunya Nord, i deixeu-me acabar això, amb això. Serveixen les polítiques lingüístiques? Per descomptat que sí. És a dir, no podem renunciar a dur a terme polítiques lingüístiques. L'evidència la tenim davant dels morros. Mirem Andorra i mirem la Franja i veurem les dinàmiques. Gràcies a les polítiques lingüístiques tenim certes opcions de modificar-les. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara parla en Nacho Sorolla sobre l'ús del català als diferents territoris de llengua catalana. Evolució en la dècada 2003-2013. Bé, bon dia. Com que no tenim molt de temps, aniré força sintèticament o intentant ser força sintètica amb la qüestió. El projecte que ara presento és un projecte de la xarxa CRUSCAT que ens han encarregat des de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i està bastant relacionat amb el que ara presentava el Xavier Vila. Bàsicament, la idea que intentem desenvolupar amb els grups sociolingüístics o amb l'índex d'ús lingüístic és, aquí us poso un exemple que ens va aparèixer bastant interessant, que era com estudiar la felicitat. Aquests autors que apareixen aquí han intentat analitzar molt com està relacionada la felicitat amb els diners, és a dir, els diners ens fan feliços, i veien que quan a la gent li preguntaven vostè és feliç, la gent tendeix a dir que és molt feliç, però després quan intentaven lligar aquesta
felicitat una mica etèria amb la qüestió econòmica, veien que la cosa no lligava molt i van intentar fer un anàlisi molt més aprofundit, que era no preguntar si vostè és feliç o no és feliç d'una escala de 0 a 10, sinó intentar preguntar en cada moment del dia si ets feliç o no en aquell moment. I quan t'aixeques segurament que no estàs molt feliç, et poses un 2, després fas un cafè i dius, hòstia, ara sí que estic bé, és un 7, però després hi ha molt de soroll i no et sents tan bé, poses un altre 2. Aquesta mesura molt més precisa de la felicitat ens ajuda a entendre millor la felicitat de les persones. Ja no està tan relacionada amb les actituds i les representacions, sinó amb la realitat de cada moment. I el que intentem fer amb els usos lingüístics és una anàlisi bastant similar. No dependre només de quina és la teva llengua habitual. Quan te pregunten quina és la teva llengua habitual, hi ha molts conceptes al voltant de la llengua habitual i també moltes actituds, representacions, què és el que voldríem fer i no tant el que fem. Per això hem intentat desenvolupar una mesura molt més precisa sobre els usos lingüístics. Actualment tenim un munt d'enquestes d'estudis demolingüístics a tots els territoris. A València, des de l'any 89, tenim 7 onades d'estudis. A Andorra, des de l'any 95, tenim 5 estudis longitudinals també. A Catalunya, des del 2003, tenim 3 estudis comparables. I a les Illes Balears, la Franja, Catalunya del Nord i l'Alguer, tenim 2 estudis del 2003-2013 o d'aquestes 2 onades. I, per tant, tenim moltes dades demolingüístiques. La primera qüestió que ens va aparèixer a l'hora d'intentar analitzar aquesta realitat, el projecte que ara presentem, bàsicament ho vam treballar amb el Xavier Vila, la qüestió de crear grups sociolingüístics. És a dir, quan la gent utilitza la llengua, si són molt catalanoparlants, poc catalanoparlants, parlants d'altres llengües, hi ha un mètode per a fer aquesta conglomeració, aquests grups sociolingüístics, que és la conglomeració a partir de resultats empírics. És a dir, posem les dades de cada enquesta i ens diu, hi ha uns que utilitzen molt el català, els altres poc, els altres fan usos depenent de l'àmbit sociolingüístic. Però això ho vam aplicar en diferents estudis, però vam veure que teníem una dificultat, que era que no podíem comparar la mateixa realitat o els mateixos grups sociolingüístics en diferents enquestes de diferents anys ni en diferents territoris, perquè depenent de quines dades li posem al mètode de conglomeració, ens dona uns grups sociolingüístics diferents i els catalanoparlants a la Franja seran diferents que a l'Alguer, per exemple. Per tant, el que vam fer va ser desenvolupar el mètode teòric per a fer conglomerats, que és intentar definir teòricament què vol dir ser molt catalanoparlant, ser poc catalanoparlant, i a partir d'aquesta definició, que és el major ús o el menor ús a partir de diferents àmbits, intentem crear aquests grups sociolingüístics que sí que són comparables al llarg dels anys i podem veure si els més catalanoparlants han crescut o han decrescut en els últims 10 anys, per exemple, o si n'hi ha més a Catalunya o a les Illes Balears. Per tant, amb aquest mètode vam estar treballant amb les dades de Catalunya. Aquí teniu la publicació que hi ha les dades sintètiques o el resum d'aquest capítol que vam desenvolupar. A les Illes Balears també hem aplicat el mateix mètode i teniu aquí també un enllaç a un article que intenta resumir sintèticament aquestes anàlisis que hem anat fent. Però el que presentem aquí és bàsicament aquest projecte que us comentava, finançat per la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. L'estem desenvolupant, l'estem començant, és a dir, no tenim resultats, l'estem començant ara a elaborar. En l'equip estem Miquel Àngel Pradilla, Joaquim Torres, la Beli Flors i jo mateix. I en aquesta anàlisi el que intentem és, en primer lloc, fer un índex d'ús parlat, és a dir, no anar a aquesta variable de l'ús habitual de la llengua o el percentatge d'ús que de vegades es pregunta a les enquestes d'usos lingüístics, sinó veure quin ús declaren els enquestats en diferents àmbits. Àmbits que estan fora de la llar, ús del català amb amics, amb els veïns, amb els companys d'estudi, aquells que estan estudiant, companys de feina, aquells que estan treballant, ús del català a les botigues, ús als grans establiments, als bancs, als metges, i també usos familiars que no tenen a veure amb l'origen lingüístic, és a dir, amb la llengua inicial. Ús del català amb la parella i ús del català amb els fills. Amb aquestes 10 variables el que fem és un índex, una mitjana, en realitat és, en què quan una persona diu jo parlo català amb els amics, li posem una puntuació de 1.
Jo parlo català i castellà, tant català com castellà, o igual català que castellà, seria un valor de 0,5, i només parlo castellà o només parlo una altra llengua, seria un valor de 0. Per tant, 1 vol dir ús del català, només del català, 0 vol dir ús de qualsevol altra llengua diferent del català. Això ho assignem en cadascun dels àmbits i fem la mitjana per treure aquest índex d'ús general. Després, aquest índex d'ús, aquí a la part esquerra de la taula, teniu la gent que sempre utilitza el català en tots els àmbits, una puntuació de 1, els que utilitzen fan un ús intermedi del català, serien puntuacions entre 0,33 i 0,66, o els que mai utilitzen català. I aquí és on apareix la idea del grup sociolingüístic, que seria creuar aquest ús en diferents àmbits amb la llengua inicial de la persona. És a dir, hi hauria gent d'origen catalanoparlant, és a dir, parlants inicials de català, que utilitzen sempre o bastant el català. Serien els catalanoparlants predominants d'origen lingüístic català, origen catalanoparlant i ús majoritari del català. A l'altra banda tindríem els castellanoparlants d'origen, que utilitzen majoritàriament castellà, el castellà. Tindríem sobretot dos grups que són els que ens pareixen també més interessants, que són aquells que canvien, és a dir, que tenen un origen lingüístic determinat, però canvien el seu comportament. Els catalanoparlants predominants utilitzen predominantment el català en tots els àmbits, però tenen un origen no catalanoparlant. Serien aquells que han estat atrets per l'ús del català. I d'una altra banda estarien els castellanoparlants predominants d'origen lingüístic català, és a dir, catalanoparlants inicials que no fan un ús molt minoritari del català. Amb aquesta idea, el que hem anat desenvolupant en aquestes anàlisis i ara intentarem fer a tots els territoris de llengua catalana va ser desxifrar com a 4 factors que expliquen el canvi en l'ús lingüístic. Si heu estat atents els últims dies a les notícies i a les portades, haureu sentit que hi ha 300.000 parlants habituals de català menys a Catalunya. El que hem intentat és veure per què hi ha menys ús del català, no en la variable d'ús habitual, sinó que l'anàlisi que hem fet ho hem fet amb aquest índex d'ús. I intentem, en primer lloc, veure factors demogràfics, és a dir, canvis en la composició de la població. Un primer factor és l'efecte immigració. Si tenim 1 milió de persones i al cap de 10 anys tenim 2 milions de persones, el milió de persones que estava feia 10 anys poden fer els mateixos usos lingüístics, però aquest milió de persones que ha arribat possiblement té uns usos diferents i a nivell proporcional tindrem un ús diferent. Per tant, seria l'efecte immigració. Efecte per la mera addició de població nouvinguda, encara que la població autòctona mantingui el mateix ús de la llengua. I un altre efecte demogràfic és l'efecte piràmide. Si tenim molta població gran, però la població jove que l'ha de restituir a les enquestes o en la societat és molta menys, el que acabarem tenint és que tots aquells catalanoparlants que s'estan morint no són restituïts per un volum similar de gent jove catalanoparlant, perquè bàsicament tenim una piràmide decreixent, en què hi ha menys població autòctona. Finalment tenim els dos factors sociolingüístics. Un efecte, en primer lloc, l'efecte cohort, que vol dir que un mateix grup d'edat l'analitzem en diferents moments del temps, a l'any 2003 i al 2013, els nascuts als anys 50 i 60. Veiem si aquest grup d'edat canvia el seu ús al llarg dels anys. I l'efecte edat, que seria que els grups de població jove poden tenir uns usos diferents dels de la població gran. Amb aquesta anàlisi, a Catalunya vam treure, us sintetitzo els resultats de Catalunya, el que hem vist és que bàsicament el canvi que s'ha produït en l'ús de la llengua, que el que apareixia als titulars els últims dies, bàsicament es va produir entre l'any 2003 i 2008, no del 2008 al 2013, en què hi ha hagut estabilitat. Per tant, està relacionat amb aquella arribada d'immigració als anys 2000.
També són pèrdues significatives, hi ha unes pèrdues significatives a Barcelona, que no només són demogràfiques, és a dir, no només la qüestió demogràfica, la piràmide de població, és la que explica aquest canvi d'ús, sinó que hi ha factors sociolingüístics que, almenys els primers resultats que traiem, ens indiquen que estan concentrats en castellanoparlants de més edat, castellanoparlants inicials que utilitzaven una mica el català i 10 anys després l'han deixat d'utilitzar, possiblement per un canvi en les qüestions laborals o en el món laboral, s'han jubilat. A les Illes Balears tenim uns resultats bastant diferents i la principal informació el que ens diu és que a les Illes Balears no hi ha una atracció de nous catalanoparlants i sí que hi ha un percentatge important de substitució lingüística, catalanoparlants inicials que no utilitzen pràcticament el català. I us ho dic molt sintèticament, però analitzant per territoris, el que ens apareix és que a Palma, Eivissa i Formentera és on hi ha un nombre molt important de catalanoparlants inicials que fan un ús majoritari del castellà. Són bàsicament població jove. I us poso la dada de les Illes Balears, aquest 18,4% de joves de Palma, no de tota Mallorca, sinó de Palma, que bàsicament són catalanoparlants inicials que fan ús predominant del castellà. I aquestes són els resultats principals que ens ha donat fins ara els projectes que hem fet i ara ho intentarem desenvolupar o extendre a la resta de territoris. Moltes gràcies. Bé, doncs, ara parlarà Joan Soler o Anna Torrijos, no sé, sobre... No, és en Miquel Àngel Pradilla, perdó. Sí. Sobre anàlisi sobre el coneixement i l'ús del valencià. Dues dècades i mitja de transformacions socials, fluxos demogràfics i canvis sociolingüístics. Bé, bon dia. A mi ja em teniu molt vist. La veritat és que ara us he de presentar un projecte sense resultats i on una part del qual, una part metodològica, sobretot la vinculada a l'establiment de grups sociolingüístics, l'explicada Nacho. Per tant, és un treball que té una semblança important amb el que volem fer per a la Direcció General de Política Lingüística que acaben de presentar. No? És anàlisi sobre l'ús del valencià, dues dècades de transformacions socials, fluxos demogràfics i canvis sociolingüístics. És un treball que fem per a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport en el marc d'unes subvencions que fan ara, impulsades per la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme. Els valencians són expansius amb tot. Que és una cosa molt interessant per intentar proveir d'anàlisi les dades que ara només tenim en una fase molt descriptiva. És un treball, m'hi figuren els mateixos membres, Abelí Flors, Nacho Sorolla, Joaquim Torres, en aquest cas Joaquim Torres, el Francesc Xavier Vila i jo mateix. És el moment de recordar la Vanessa Bretxa, que era qüestions de gènere, almenys teníem una persona... Bé, la Vanessa ha entrat una mica en la dinàmica aquella de la felicitat que explicava Nacho i la tindrem, diguem-ne, una mica en stand-by d'anàlisi per a altres motivacions familiars. No? Bé, com us deia, estaríem en el cas del País Valencià un cas molt especial, perquè d'entre totes les sèries d'estudis demolingüístics sobre coneixement i ús a l'estat espanyol, la realitzada, la sèrie valenciana, és la que té més extensa en el temps. Abans ho comentava
Nacho, estem parlant sobretot alerta de recerques sociolingüístiques integrals, sobre coneixements, usos i actituds sociolingüístiques. No estem parlant de censos i padrons. Per tant, hi ha 7 estudis, abraça des de l'any 1989, abraça 2 dècades i mitja de recerca demolingüística, aglutina fins a 7 estudis longitudinals que comparteixen tota una sèrie d'elements contrastius que permeten, diguem així, fer una anàlisi seriada. Ja ha comentat Nacho com han anat les diferents sèries als diferents territoris de parla catalana, cosa que jo diria que ens ha de permetre catalogar aquesta anàlisi demolingüística, el vèrtex, el vector demolingüístic de la sociolingüística catalana, com un vector potent, molt, molt important. Mireu, el País Valencià ha observat canvis sociolingüístics molt rellevants en les darreres dècades. Algunes parts del territori han sofert un procés de substitució intens, tenim tota una sèrie de treballs que ho corroboren, que ha afectat en general a bona part dels grans nuclis de població. I això està tenint repercussions, fins i tot en l'ús de la llengua que fan els joves valencianoparlants en les ciutats que històricament havien resistit l'embat. Amb tot, en els últims anys aquest procés pareix haver-se aturat, tot i que el punt de partida per a una recuperació és més dèbil del que voldríem. No? Diferents investigadors han tractat els coneixements, els usos i les actituds lingüístiques des d'un punt de vista demolingüístic, amb l'anàlisi d'una banda de dades censals, de l'altra amb les enquestes de coneixements i d'ús del valencià del CIES, de la Generalitat Valenciana, i també l'enquesta de 2004 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Mireu, efectivament, una mica el que volem fer, en part ha estat exposat ja per Nacho, és intentar treballar a fons aquestes dades descriptives que podem extreure nosaltres de totes aquestes sèries, ja siguen en relació a les competències, a les habilitats comunicatives o en relació amb els usos, volem treballar a fons, fer una dissecció interpretativa important per veure sobretot les dinàmiques que apunten. No? En un dels territoris, penseu que aplega un terç de la població, per tant, important. Mireu, aquí teniu les dades de coneixement oral, en definitiva, si ens fixem les de coneixement oral, en les habilitats comunicatives, en declaració de saber-les parlar, doncs veieu que s'ha reduït al llarg de les dues, últimes dues dècades i mitja, del 67,6% de l'any 1989 fins al 56,4% de l'any 2015. Amb tot, aquesta reducció és més accentuada o es va produir sobretot a finals dels anys 90 i principi de la dècada del 2000. També hem detectat en les habilitats més vinculades a les lectoescriptores s'està produint el fenomen vinculat a l'escolarització de la llengua que descriu Hernández Tobón, no? que produeix un increment certament d'una lentitud exasperant. L'altra diapositiva era la dels usos, també ho podeu observar, no? Si bé durant els anys 90 es va incrementar, a partir de l'any 1995 l'ús es va reduir de forma clara en tots els àmbits, fins a l'actualitat en què aparentment s'ha moderat aquesta baixada. A més, diguem-ho així, al voltant d'això hi ha un cert decrement també dels usos del castellà, però alhora un increment dels usos bilingües, que és una tendència potent a tota la comunitat lingüística. Mireu, quines són les preguntes en definitiva que ens fem? I així donaríem una mica per dibuixat el projecte. Bé, les grans preguntes serien quina relació s'estableix entre el coneixement del valencià i l'ús, també les actituds, quins són els diferents comportaments en l'ús de les llengües segons els diferents àmbits sociolingüístics, ho tenim aquí, a casa, amics, botigues, carrers o grans superfícies. Volem mesurar de forma unitària l'ús mitjançant, com hem fet abans Nacho, no? un índex d'ús parlat, desenvolupat per Vila
i Sorolla en els treballs sociolingüístics que se us han presentat abans. Per tant, estem buscant aquests indicadors que puguen harmonitzar la interpretació de dades en tots els territoris. Volem analitzar l'evolució de l'ús al llarg del temps, intentant descriure quins han estat els grups sociolingüístics que han variat més el seu ús. És fonamental, i aquí reprenc el que comentava Nacho, destriar quins efectes estan implicats en la variació de l'ús i del coneixement del valencià i també apuntar la seva intensitat. No? Es distingeixen principalment factors demogràfics i factors sociolingüístics, els hem vist. No? Quina implicació tenen els factors demogràfics en el canvi sociolingüístic? No? Quins canvis en la composició de la població estan implicats en el canvi dels nivells generals de coneixement i ús de la llengua? Hem de distingir, en definitiva, els efectes de la mera addició de població nouvinguda dels efectes propis de l'estructura generacional de la població autòctona. Abans parlava Nacho de les piràmides, per exemple, no? L'efecte piràmide i l'efecte immigració. I els factors sociolingüístics en els canvis. Més enllà de les dinàmiques demogràfiques, la població canvia els seus nivells de competència en la llengua i el seu ús i les seves actituds per l'efecte de diferents factors. Per tant, aquí, diguem-ne, hi hauria l'efecte aquest cohort i l'efecte d'edat. Bé, en definitiva, el que volem és sotmetre a anàlisi la quantitat importantíssima de dades que hi ha al País Valencià. Al País Valencià, a diferència de Catalunya, hi ha hagut una fase descriptiva molt desenvolupada, com us he dit, amb totes aquestes sèries, però hi ha hagut una fase interpretativa molt deficitària. És fonamental, a més, fer-ho en uns moments en què tenim, des de la dinàmica glotopolítica, uns governs, unes elites que estan per la tasca de rehabilitació de la llengua en la mesura que siguin capaços d'implementar alguna cosa en el marc d'una correlació de forces que és certament d'una complexitat extraordinària. És important fer anàlisi en aquests moments perquè hi ha possibilitats reals que aquestes dades puguen ajudar a implementar polítiques lingüístiques favorables a la normalització lingüística. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, presentarem de forma sintètica els principals canvis de l'enquesta d'usos lingüístics que s'està realitzant en aquest moment. És un treball de camp que vam començar al mes de març i actualment s'està realitzant i la previsió és que el finalitzem al setembre. Com ja heu sentit en altres ocasions, aquesta enquesta és una estadística oficial que fa la Generalitat de Catalunya, és el Departament de Cultura en col·laboració amb l'IDESCAT. Els dos organismes són corresponsables, el que vol dir és que la col·laboració és extrema, és a dir, són aquí com nosaltres, treballem en tot conjuntament, tant en el disseny com en la realització del treball de camp. L'enquesta en aquesta edició és a 9.000 persones, per tant hi ha un creixement de la mostra, l'anterior edició que va ser el 2013 i de la qual ja heu vist alguns resultats que ens han presentat anteriorment, eren a 7.500 persones, és població de 15 anys o més i es tracta d'una mostra extreta del registre de població a 1 de gener del 2008. El registre de població té la potestat a l'IDESCAT de, diguéssim, la responsabilitat sobre els registres de l'IDESCAT i és la font registral més important a Catalunya, la més fiable, diguéssim, la que pot correspondre més bé a la realitat. Tant el cens com el registre els realitza l'Institut d'Estadística de Catalunya i l'Institut Nacional d'Estadística de l'Estat i diguéssim que podríem dir per què és tan fiable? Perquè tothom que necessita educació i sanitat està al registre de població. Per tant, diguéssim que és la nostra font principal. Els objectius de l'enquesta és mesurar el nivell de coneixement lingüístic de les llengües oficials a Catalunya, els usos lingüístics. També és un objectiu a partir de l'enquesta del 2008 el coneixement i l'ús de l'aranès, occità a l'Aran.
I per tant es fa una submostra important a la Vall d'Aran per tal d'extreure resultats. Diversitat lingüística en el territori, és a dir, mesurem totes les llengües, és una enquesta d'usos lingüístics i per tant es pretén mesurar quins són els coneixements i els usos de totes les llengües presents al territori, el coneixement del francès i l'anglès especialment, actituds lingüístiques i transmissió lingüística intergeneracional. Per tant, estem davant de la quarta edició de l'enquesta. L'enquesta del 2003 va suposar la primera fita, va ser la primera, que és l'enquesta oficial, va ser per primer cop enquesta oficial, i es van realitzar operacions paral·leles als territoris de parla catalana. La segona edició va ser el 2008 i en aquesta es va incorporar una nova metodologia que li diem multicanal. Estem acostumats a veure enquestes sempre que diem enquestes presencials, enquestes telefòniques. Doncs en aquesta edició es va fer tant presencial com telefònica. La nostra principal font és el registre, extraiem una mostra del registre i anem a buscar la persona. L'anem a buscar com? Telefònicament o presencialment. Però l'important és que anem a buscar aquella persona, la persona que li ha tocat respondre a l'enquesta. A la tercera edició, el 2013, a més de l'enquesta presencial i l'enquesta telefònica, s'introdueix el mètode per internet i és el mateix sistema. Nosaltres tenim un llistat de persones que cal entrevistar i els anem a buscar. Pot ser que ens les responguin per internet, pot ser que ens les responguin telefònicament o bé presencialment. Busquem que ens respongui aquella persona, és igual com. I per tant, fem un sistema que ens permet que totes les respostes siguin igual en el canal que sigui. I en aquesta edició el que es va fer va ser desenvolupar un programa en el qual la persona entrava amb un usuari i una contrasenya, responia a l'enquesta. Aquest mateix programa s'utilitzava tant si la persona preferia respondre telefònicament o bé si preferia respondre presencialment, que en aquest cas era a través d'un enquestador, però l'enquestador o enquestadora també utilitzava aquest programa. Per tant, l'objectiu principal va ser buscar un sistema d'enquestació que no depengués del canal, que fos el mateix en els tres casos. I també a l'edició del 2013 es van fer operacions paral·leles als territoris de parla catalana, que són les dades que ens ha presentat abans en Xavier Vila. La quarta edició, la del 2008, diguéssim que tenim una consolidació metodològica important, perquè les dues anteriors edicions multicanals van funcionar molt bé i van donar molts bons resultats, i l'objectiu d'aquesta edició ha estat ampliar la mostra. S'amplia a 9.000 persones, i el que es fa és una ampliació de la mostra a l'àmbit metropolità, és a dir, els territoris que tenim normalment de resposta d'aquestes enquestes, a veure si arribem aquí, els territoris que tenim són aquests, en cada color tenim representativitat de les comarques gironines, de les comarques centrals, del Penedès, de les Terres de l'Ebre, del Camp de Tarragona, i l'àmbit metropolità, que és aquest que veieu encerclat, és on s'ha ampliat la mostra, és a dir, a l'edició del 2018 tindrem representativitat per Barcelona Ciutat, l'Hospitalet de Llobregat, Barcelonès Nord, Baix Llobregat 1, veureu després una definició d'aquests territoris, Baix Llobregat 2, no sé si em donarà temps, però si no ja la veureu, Vallès Occidental, Vallès Oriental i Maresme. Per tant, en aquesta edició tindrem resultats per aquests subàmbits. Per què hem decidit ampliar l'àmbit metropolità? Ho veureu bastant lògic, diguéssim. El 64% de la població de Catalunya viu a l'àmbit metropolità, per tant, és l'àmbit més important en pes i representativitat. El 22 són a Barcelona Ciutat, el 42 a la resta de l'àmbit. També en l'àmbit metropolità és on trobem uns coneixements i uns usos més baixos de la llengua i per tant hem de veure quines dinàmiques s'estan produint segons aquest territori. Les realitats existeixen perquè les mires. Si mirem l'àmbit metropolità en conjunt, veiem una realitat que són
que el 24,2% de la població té el català com a llengua habitual. Però si aquesta realitat la divideixes en subàmbits, veuràs moltes realitats a dins. Per tant, és important veure quines dinàmiques s'estan produint a dins de l'àmbit metropolità. Com he dit, gairebé 5 milions de persones resideixen en l'àmbit metropolità i a Barcelona ciutat. Per tant, és molt important de manera quantitativa i qualitativa veure què hi passa. Aquesta és la definició de la mostra del 2018. Veieu totes les divisions que he dit. A més, com ja s'ha fet en altres edicions, tenim l'Aran separat per veure en aquest territori trilingüe quins són els usos de l'aranès. D'acord. Bé, més o menys aquestes qüestions ja us les he dit, ja us les he anat explicant. Aquest és un diagrama de fluxos que representa per quins mecanismes s'arriba a encastar la població, perquè veieu que és una operació bastant complexa. Les persones reben una carta de la Generalitat de Catalunya on se'ls informa que han de respondre a l'enquesta, que aquesta enquesta és oficial, que en principi és d'obligat compliment, per tant estan obligades a respondre-la, i se'ls explica per quins mecanismes. Podeu respondre per internet, telefònicament, o bé vindrà una persona a casa vostra a respondre. Per tant, saben que ho han de fer. I una mica per acabar, volia posar una mica les dades de qualitat o indicadors de qualitat que tenim de l'anterior enquesta d'usos lingüístics. Aquestes són els resultats que va donar de treball de camp a l'enquesta d'usos lingüístics 2013. Com veieu, la mostra teòrica de 7.500, es va realitzar 7.255 enquestes, per tant es va arribar al 96,8% de la mostra teòrica. I la taxa de titularitat, és a dir, el percentatge de persones titulars sense substitucions que van respondre a l'enquesta, va ser d'un 69,2. És una taxa altíssima. Normalment les enquestes acaben sent voluntàries. És a dir, tu vas provant i et respon. Això vol dir que el 70% no era les persones que tocava aleatòriament que responguessin. La resta van ser substituïdes, fins a dos substituts, que el tercer substitut pràcticament no es va utilitzar. Un 44,3% de la població va respondre per internet i un 44% per telefònic. Un 11% van respondre presencialment. I més o menys diria que això són les dades actuals, com estem ara. Hem arribat gairebé hem passat ja del 50% de la mostra, per tant estem en la meitat, diguéssim, del treball de camp. I això és perquè veieu simplement una pantallada de com és el qüestionari quan el respon la persona per internet. Ja està. Perfecte. Bon dia. Vinc de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multiculturalisme, del multilingüisme. Espero no ser tan expansiva com els títols. En primer lloc, dir-vos que volíem presentar-vos els resultats de l'última fornada que tenim d'enquestes, però com ja sabeu, les enquestes i sobretot l'administració pública té els seus temps. Tenim els resultats, però no es poden publicar fins que no se publiquen. Aleshores, em posa a parlar un poc de, a nivell metodològic, quines han sigut les grans traves, problemes, etc. En primer lloc, fent referència al que han parlat pràcticament tots, la importància de la política lingüística, no, per a canviar, transformar la realitat, parlar un poc dels tres elements que considero primordials, no jo soles, molta gent, per a fer bona política lingüística. Per una banda, el diagnòstic, òbviament, hem de saber què necessita quines necessitats hi ha i quina és la realitat de la llengua i de l'ús de la llengua per a poder prendre decisions i fer planificació, no? És a dir, per a definir la política lingüística. En aquest cas, orientar i dissenyar la política, la presa de decisions de què se fa, com se fa. Per exemple, en aquest cas, de l'última fornada d'enquestes que estem fent a l'administració local valenciana, Administració Pública Valenciana, el que hem fet ha sigut un acompanyament lingüístic per als treballadors de l'àmbit públic,
no? Hem marcat les estratègies i a partir d'ahí. I per últim, i no menys important, la promoció lingüística. A partir de l'impuls de l'ús del valencià i la posada en marxa de nous instruments que faciliten aquest ús del valencià i estendre l'ús del valencià. En aquest cas, no sé si conegueu, segurament no, hem fet un instrument nou que es diu el salt.usu, que vos recomano que el vegeu. Molt interessant. I vaig a ser super ràpida, de veres, i vaig a explicar-vos un poquet d'on venim, on estem i cap a on anem. Passat, present i futur, sense estendre'n molt. D'on venim? Com en les presentacions anteriors ja s'ha dit, no cal que m'estenga. Estudis quantitatius sobre competència del valencià, usos, expectatives i la garantia dels drets lingüístics, tant a població general, població en diferents ciutats que s'ha fet, com a treballadors de l'administració pública, i estudis de la situació de la llengua a diferents àmbits. Aquests són els més antics, que són els de l'àmbit comercial, financer i empresarial i els de mitjans de comunicació de ràdio. Ahir baix vos he posat el link on es troben la descripció de totes les enquestes i en gran mesura les dades publicades. Que això ho sabeu perquè esteu fent aquest estudi. Vale, on estem ara? Ara estem en la part final d'una de les etapes que s'ha obert, que és l'anàlisi de l'ús del valencià i el nivell de competència en els treballadors públics. És a dir, estem parlant, hem fet 4 enquestes, realment hem fet 3 i estem en l'última. La primera era de l'administració de la Generalitat a nivell autonòmic, administració de sanitat pública valenciana, administració de justícia i ara estem en l'administració local. Com vos he dit, per qüestió de temps i de que no ens ha donat temps a publicar les dades resultades de l'estudi, vos proposo que si ens convideu al proper CrossCat 2020, vindrem i ho contarem, si voleu. Estem molt contents d'estar així. On estem? Algunes notes metodològiques. Vos vaig a parlar superbreument a nivell de mostra, grandària i marges d'error que assumim, el mostreig i el marc mostral, les modalitats d'administració que utilitzem i blocs temàtics de l'enquesta. En primer lloc, les 3 enquestes primeres que vos he dit, a l'administració autonòmica, sanitat i justícia, hem fet unes mostres de 1.100 enquestats. En canvi, en l'administració local, que és la que hem començat ara, partim de 7.856 enquestes. Si vegeu, el nombre és molt més elevat. En administració local hem contemplat 3 nivells d'institució. Per una banda, diputacions, mancomunitats i l'altra, ajuntaments. En tots els casos, anem a trobar-nos un marge d'error, entre el 2 i el 3%. Cap d'ells és superior al 3%, per tant, estem parlant de dades prou representatives. En quant al mostreig, el mostreig el fem mostreig estratificat amb afixació proporcional. No vos vaig a contar, ho teniu superdescrit, és a dir, per a no fatigar-vos, perquè és prou farragós. El que sí que vull comentar-vos és les problemàtiques que hem tingut en el marc mostral d'administració local. Per què? No sé si en Catalunya passa, espero que no. En cap lloc estan els llistats de treballadors dels ajuntaments. Ni en l'administració, és a dir, ni en Conselleria d'Administració Administració Local, ni en cap lloc està tot el llistat de treballadors per a fer el marc mostral real de qui forma part del nostre estudi, no? La població. Aleshores, què hem fet? 2 coses. Primer teníem 542 municipis. Si m'equivoque de números, m'ho perdoneu. I anem a fer enquestes en 424 municipis. És a dir, ahir representació en tots els municipis majors de 500 habitants. I en els altres 124 que queden, el que se farà és una mostra. Els 124 són menors de 500 habitants. Per què? Perquè si no seria impossible pràcticament. Però anem a tindre en gran part dels casos una realitat prou apropada als municipis. S'ha escrit als ajuntaments per a que ens enviaren les dades.
no nosaltres, no política lingüística, que ja sabeu que això és complicat, sinó administració local, la Subdirecció General de Política Lingüística, molts ajuntaments, crec que són vora 400, ens han donat les dades, la resta no. Què hem tingut que fer? Establir uns criteris per assignar la mostra. Els criteris són molt lògics. Hem agafat les mitges i hem ponderat un poc per a que en tots els casos trobem que se puga parlar de dades representatives. I s'ha sigut el mareig. Hem volgut fer un estudi científic, rigorós, perfecte, però ens hem trobat en la realitat de cara. Això no vol dir que no siga científic ni rigorós, sinó obstacles. ¿Vale? L'enquesta nosaltres la fem modalitat presencial, el cara a cara. Imagineu-vos això el que pot comportar anar a tots els ajuntaments. I els blocs temàtics que tractem a l'enquesta, primer dir-vos que és l'enquesta que s'ha utilitzat, el que heu parlat vosaltres des de els anys 80, hem utilitzat moltes o pràcticament totes de les mateixes preguntes. Per a què? Per a poder comparar. ¿Vale? Això és una qüestió de continuïtat. Tenim un bloc de competència lingüística, el que heu parlat fa un moment de sap llegir, sap parlar, entén i sap escriure. Després hem parlat d'usos lingüístics, a casa, a la feina, etc. Valoració de la situació actual del valencià, expectatives de futur, si anirem cap a un millor escenari ens quedarem igual, no pensem que anem cap a darrere, i garantia dels drets lingüístics. Penseu que la garantia dels drets lingüístics és perquè estem parlant en administració pública, per la qual cosa ens interessa molt saber si els propis treballadors són conscients d'aquesta qüestió. I també hem incorporat la variable altres llengües. ¿Vale? Hem adaptat els qüestionaris, però se pot fer la línia de continuïtat. I cap a on anem? Cap a on anem? Nous àmbits d'estudi. No vol dir que perdem el que hem fet fins ara. És a dir, es continuarà fent els estudis de població general en administració pública, perquè pensem que és un espai estratègic per a veure com va la llengua, com està arraigada la llengua, però sí que volem obrir noves vies. Noves metodologies d'investigació aplicada a la llengua. Això és molt important perquè si vegeu la pàgina web de Conselleria, bueno, de Política Lingüística, pràcticament el 98% dels estudis que s'han fet són quantitatius. Això no vol dir que estigui malament, però com hem dit abans, les dades, ens ha dit la ponència inaugural, les dades són dades. Es presenten una realitat però no es dona capacitat d'anàlisi. No sabem el per què de les coses. Aleshores s'obri una nova etapa en què s'inclourà la metodologia qualitativa per a comprendre el significat de l'acció humana en relació a les llengües. I per últim, que també s'ha dit abans, el tema de com s'està potenciant o impulsant la llengua i els estudis de llengua. El tema de les subvencions, que l'any passat ja s'han donat 75.000 euros per a fer recerca de grups professionals o grups acadèmics sobre la llengua. Pensem que aquesta línia no se pot perdre. D'on venim, on estem i cap a on anem? El passat ja el sabem, el present vos l'acaba de contar. Cap a on anem? O fem un bon brou de pollastre o traguem pit i deixem les coses bé. I la política lingüística és efectiva i arribem tots on arribem, on volem arribar. I ja està. Gràcies. Bé, doncs ara podem fer un debat sobre aquests 5 treballs que s'han presentat, aquestes 5 comunicacions, durant un quart d'hora. Emili Boix, del CUSC de la UB. Una pregunta, a veure, fa uns quants anys l'Albert Favà, que tinc assegut aquí darrere meu, va fer una distinció que a mi em va agradar entre castellanoparlants i castellanòfons, o entre catalanoparlants i, no, o entre catalanoparlants i catalanòfons. Els segons, els catalanòfons o els castellanòfons, eren aquells que s'identificaven fonamentalment amb la llengua. I
independentment de quina era la seva primera. La meva pregunta, per tant, és, els que heu presentat treballs quantitatius, com podríem, podem arribar fins a quin punt en els vostres treballs quantitatius que heu esmentat, podem arribar a construir dades sobre castellanòfons i catalanòfons, és a dir, gent que s'identifica fonamentalment amb la llengua, tot i que tenen potser una llengua diferent. No sé si ho he dit bé, l'Albert Favà em dirà si l'he citat bé, ja que tenim l'autor de la diferència. La pregunta és si es pot arribar a dades sobre aquesta diferència que per mi és fonamental. Res més. Sí, d'entrada, de propostes d'aquestes, jugant amb sufixos, prefixos i afixos de tipus diferents, n'hi ha hagut unes quantes, i precisament perquè eren poc transparents. L'un deia catalanòfon, l'altre deia catalanoparlant, però les definicions eren contràries. Es va deixar de fer servir, entenc jo, de forma generalitzada, la distinció a partir d'aquestes definicions. Ara, el que sempre distingim és que una cosa és la llengua d'identificació, una altra cosa és la, per tant, això és identificació, una altra cosa és la llengua inicial. Sabeu, col·lectivament evitem el terme llengua materna per totes les imprecisions i connotacions que té, i per això en diem llengua inicial. Per tant, aquesta oposició es fa sistemàticament. El que no s'ha mantingut són els termes aquells que... és que el següent estudi que va sortir després del de l'Albert ja deia, no, ara tres no, sinó dos, però amb uns usos diferents. Això m'ha vingut... quan has fet la pregunta, Emili, m'ha vingut el... aquí, potser. M'ha vingut al cap una distinció que jo vaig fer en el seu moment, que vaig llançar a consideració del món del coneixement, que era entre ortoèpia i ortologia. L'ortoèpia era la versió normativa i l'ortologia era la posada a disposició de la societat de la versió normativa. No? Bé, això va tenir una repercussió escassíssima, de manera que és una distinció que vaig proposar que no va fer fortuna. El cas dels catalanoparlants i els catalanòfons, castellanoparlants, castellanòfons, forma part d'un tema que a nosaltres ens preocupa bastant, que ja l'esmentava Xavier, no? d'intentar aconseguir termes, precisió en els termes, per tant, assignacions semàntiques clares. Bé, no, jo crec, em dona la sensació que no ha tirat avant aquesta distinció. Jo sí que la vaig seguir en determinats treballs, però em dona la sensació que després hem continuat parlant de llengua inicial i de llengua d'identificació perquè no acabàvem de fixar aquest ús. Ara bé, dit això, estem parlant d'una de les parets mestres de l'atracció lingüística fonamentals. I aquí, efectivament, diguem, el trànsit entre la llengua inicial i la llengua d'identificació, la dinàmica que pren interpretativament és clau, és fonamental, per veure si la llengua va per bon camí o va per mal camí. I aquesta és una, jo diria, una innovació metodològica important de les que s'han anat fent i crec que té una capacitat interpretativa extraordinària. Què dic? Digui com es digui, es pot continuar mesurant perquè les preguntes hi són, vull dir, continuen en les enquestes, preguntem llengua inicial, llengua habitual i llengua d'identificació, com sempre. Em permetreu que digui alguna cosa d'això? Jo sempre fujo bastant dels debats nominalistes, i crec que l'important de l'enquesta aquella que vam fer i de la discussió que vam plantejar posteriorment era el que ha dit el Miquel Àngel. És a dir, si tu mires la literatura internacional, tot que jo no sóc molt, no puc llegir molt internacional perquè no sé anglès, però els experts sí que ho corroboren, ho direu, sempre no L1, que bàsicament és la que nosaltres en diem llengua inicial. La novetat que nosaltres vam aportar és que, a banda de la llengua U, és important tenir en compte la llengua d'identificació amb la qual t'identifiques. I a totes les enquestes que hem fet, el que es veu és que hi ha també una important correlació entre la llengua d'identificació,
i els usos lingüístics o altres variables. I que hi ha, d'altra banda, com ha dit el Miquel Àngel, hi ha un percentatge important de gent de llengua inicial castellà que adopta el català com a llengua d'identificació i que aquest canvi no és simbòlic, sinó que té importància pel que fa als usos. Crec que això és el més important, més que els noms que li posem a la cosa o deixem de posar. Bé, jo volia parlar d'una altra cosa. Jo, com que sóc mig valencià, no? Doncs volia comentar una cosa sobre el País Valencià, el que ha dit el Miquel Àngel. Crec que és molt important que quan feu l'anàlisi feu més grafí territorial, perquè és a dir, anàlisi territorial però més fi. Evidentment les enquestes ho permeten, perquè amb el Brau Uli Montoya, quan van fer l'anàlisi sobre la llengua a la transmissió intergeneracional, sobre l'enquesta del 2004, ens vam adonar que hi havia diferents territoris, molt diferents. Per exemple, a les quatre grans ciutats hi havia pèrdua de valencià, però per exemple, a tot el que és al voltant de València capital, hi havia tota una sèrie de territoris on es guanyava valencià. Per tant, això crec que... I el Xavi, quan ha fet referència, crec que ha sigut el Xavi o el Nacho, a Palma, doncs allà és grafí això. Doncs al País Valencià també. I finalment, acabo felicitar, vull dir, però, i sempre ho faig, però crec que s'ha de dir, la qualitat bestial mental que té l'EULP. Fins al punt que a Catalunya... després demà veureu amb el Joaquim Torres i jo que presentem aquestes dades sobre independència i llengua i hem analitzat d'una forma molt, sobretot el Joaquim que és un crac, les enquestes del CEO, les enquestes del CEO s'han emmirallat amb l'EULP, han fet canvis metodològics basant-se en l'EULP i han millorat molt la seva qualitat. Per tant, moltes felicitats. Grazie. Io ho solo un'osservazione sulla lingua di identificazione, perché può essere spesso utile distinguere due identificazioni diverse. Un'identificazione primaria, che si ha normalmente sulla lingua di prima socializzazione, la cosiddetta lingua madre, e un'identificazione secondaria, che è quella che ci viene data dalla scuola e dagli enti antropologicamente delegati alla formazione e alla trasmissione della cultura. Molti italiani, per esempio, se gli si chiede qual è la propria lingua di identificazione, rispondono subito italiano, perché hanno studiato italiano a scuola, perché adesso l'Italia non è ai mondiali di calcio e quindi questo è particolarmente grave per un italiano e deve essere in qualche modo riparato con una maggiore lealtà nazionale e cose di questo genere, ma in realtà la loro lingua di identificazione primaria è uno dei tanti dialetti romanzi che si parlano in Italia. Per cui mi chiedo se non valga la pena di articolare un po' questo concetto, e sicuramente voi lo fate, e mi chiedevo come lo articolate, che cosa effettivamente intendete come lingua di identificazione, perché spesso noi abbiamo notato che ci sono diversi piani che sono in collisione gli uni con gli altri. Sintèticament, el qüestionari té diverses preguntes. Hi ha una pregunta que diu quina és la primera llengua que vas quina és la llengua que vas aprendre a parlar de petit a casa. Aquesta és la llengua inicial. Hi ha una segona pregunta que és quina és la teva llengua? I dius, això és la identificació. Hi ha una altra pregunta sobre quina és la llengua que uses habitualment, és la llengua habitual. Hi ha d'altres preguntes com en quin percentatge utilitzes la llengua, la parles, etc, etc. I encara hi ha preguntes sobre, per exemple, en aquest àmbit concret, utilitzes només una llengua, més una llengua. En realitat creiem que hi ha com tres vèrtexs importants en el fet lingüístic, la capacitat, el coneixement, de saber o no saber parlar una llengua, la identificació, per tant aquest és emotiu, i després l'ús. I cadascuna d'aquestes variables tenen una primera pregunta central i després
realitzen, o sigui, s'hi aprofundeixen preguntes més particulars. Però efectivament, a veure, des d'aquí ja fa molts anys que s'ha evitat la idea de llengua materna, perquè es donava molts problemes i a més no era comparable internacionalment. Ja sabíem que segons quines societats demanes quina és la llengua materna, països de l'est, i trobàvem gent que, sabem que hi ha gent que diu no, la meva llengua materna és per exemple l'ucranià, però jo no el sé parlar. I dius, perdó, o et diuen, quina és la teva llengua materna? Poden dir, l'irlandès, la saps? Una mica. Per tal, hem oblidat aquesta variable, que a més en català té un problema una mica superior al que té en italià, perquè per nosaltres llengua materna coincideix exactament amb llengua de la mare, mentre que en italià llengua madre no és exactament... Però la sí. Madre és llengua, és un dialecte com llengua madre, que la fa. Sí. Anche llengua que sí. Llengua, és un dialecte... Sí, sí, sens dubte. De la llengua inicial, aquesta comparació o aquesta diferència entre llengua inicial i llengua d'identificació, només esmentar que és un element important per mesurar la vitalitat lingüística, ja que la llengua d'identificació, en la mesura en què la llengua d'identificació és diferent de la llengua inicial, vol dir que durant la vida de la persona, durant la seva vida adulta, ha transformat el que era la seva llengua pròpiament en la seva infància en una altra. I això és una forma de vitalitat del català o d'una altra llengua. I una forma, això és una de les coses que ens mostra que en els diferents països de llengua catalana doncs hi ha vitalitats molt diferents, com dèiem abans. Aquest és un dels indicadors que ens ho mostra. Només completaré una mica el que comenta. Són les mudes lingüístiques, com a terme interessant. Però és que el tema de la llengua inicial i la llengua d'identificació és molt important. És molt important i està bé que hagi sortit. I amb aquesta voluntat d'harmonitzar indicadors, jo crec que aprofitant que hi ha Iaiz aquí, ho he dit bé? Sí? Com saps, a la sèrie valenciana d'enquestes no tenim la informació sobre llengua inicial ni sobre llengua d'identificació. De la mateixa manera que en la sèrie del CIES tampoc no tenim els mecanismes adequats per fer per avaluar la transmissió lingüística intergeneracional. Les dades que comentava Favà del seu article són de l'enquesta de l'Acadèmia, que aquí sí que s'hi va poder començar a treballar. Jo ho dic en el sentit que seria molt important que en el marc de revisions metodològiques posteriors el tema es posés damunt la taula almenys, perquè és un indicador molt, per nosaltres molt important. Amb Niñoles, ja en vam parlar en el seu moment, era molt contrari a aquesta qüestió, però entenem que quan és allò del cotxe de l'autopista, no? Que veus el cotxe que ve i dius, renegues, ve un altre, i dius, i quan veus que tots els cotxes van en direcció cap a tu, dius, home, potser sóc jo el que va en direcció contrària. Aquí estaria bé que es pogués mirar. En Nacho Sorolla parlarà sobre l'estudi de la transmissió familiar de la llengua, el cens i l'enquesta d'usos lingüístics a la franja 2014. Veig que la taula anterior ha tingut èxit. I que encara estem debatent sobre els continguts, això és interessant. Ara el que vaig a fer és canviar de barret, vaig a presentar-me com a Nacho Sorolla del Seminari Aragonès de Sociolingüística, perquè bàsicament el Seminari Aragonès de Sociolingüística és d'una creació recent i bàsicament respon a una qüestió que és, suposo que no fa falta que explica, a la franja, a Aragó, tota la problemàtica que hem tingut en les llengües, que hem tingut, que tenim i que tindrem,
possiblement, vull dir, és una qüestió ja històrica i integrada, però bàsicament el que vam intentar des de diferents investigadors que es treballem, que estem relacionats amb la sociolingüística i amb el català i l'aragonès, vam intentar crear una veu acadèmica per, d'alguna forma, visibilitzar tota la recerca que s'està fent en sociolingüística i que quan apareixen articles, quan apareixen articles, comentaris, etc. a Aragó sobre les qüestions lingüístiques, d'alguna forma visualitzar que s'està fent recerca acadèmica i que aquesta recerca acadèmica pot ajudar a respondre a moltes de les preguntes i a molts dels debats que tenim que són molt més polítics que no sociolingüístics. Aquí apareixen investigadors que han estat relacionats en un dels estudis que comentaré, però bàsicament treballem al Seminari Aragonès de Sociolingüística, l'Àngel Reyes, Nacho Sorolla, Juan Pablo Martínez, Miguel Montañés, Xavier Jimeno, Pepe Espluga. Quasi tots som sociòlegs, uns de la Universitat de Saragossa, altres a la Rovira i Virgili, altres a l'Autònoma, i també hi ha gent de filologia, que són... Javier Giralt i la Maite Moret, que són de filologia catalana a la Universitat de Saragossa i amb els que hem fet recerques diferents. Hem fet diferents cursos sobre sociolingüística a Jaca, Saragossa, hem participat a les jornades de sociologia aragoneses, hem respost a articles que apareixien, articles de premsa que apareixien a, en aquest cas a l'Heraldo, en què no us he posat l'article original, però es parlava de que Catalunya intenta, ara no recordo la paraula concreta, però intenta invadir Aragón con una enquesta. I quan se va fer l'enquesta del 2013, que és la que presento aquí alguns resultats, a la premsa aragonesa apareixia que el PP en aquell moment i el PAR, els dos partits del govern, creien que allò era una invasió. D'enquestes se n'han fet l'any 2003 i no va canviar cap frontera. Per tant, vam intentar explicar aquestes qüestions tan bàsiques. Hem fet compareixences a les Corts d'Aragó per explicar les nostres recerques, a diferents seminaris científics, i aquí us explico breument resultats sobre la transmissió lingüística intergeneracional a l'enquesta d'usos lingüístics de la Franja de l'any 2014, que ha estat potenciada per la Generalitat de Catalunya. El govern d'Aragó ha participat, ha estat interaccionant amb l'estudi i pareix que ara publicarà els resultats d'aquesta enquesta. I també hi ha estat implicat el campus Iberus, que aplega diferents universitats, entre elles Saragossa i Lleida. En aquesta recerca sobre la transmissió intergeneracional de la llengua, bàsicament, quan mirem les dades, el que ens diuen és que el català és parlat amb els avis per un 50% de la població, amb els progenitors per un 52,7% de la població i amb els fills un 54,3% de la població. Per tant, tenim un increment de l'ús del català generacionalment. Si mirem les dades del castellà, veiem que també passa, també hi ha un increment del 27,6% de la població que l'utilitza amb els avis al 32,1% que l'utilitza amb els fills. Per tant, tenim un increment de l'ús del català i del castellà generacionalment. Són els primers resultats de les dades. Evidentment, tenim dinàmiques molt diferenciades o molt contraposades. Quan creuem aquestes dues variables de llengua amb progenitors i llengua amb fills, aquells que parlen només català, que serien les columnes de l'esquerra, parlen només català amb els progenitors, la majoria transmet el català als fills, i si mirem els que parlen només castellà amb els progenitors, que serien aquestes columnes de més a la dreta, també una majoria transmet el castellà als fills. Per tant, el que veiem és que el català manté la transmissió a la franja i el castellà manté la transmissió també a la franja. Hi ha dues comunitats lingüístiques que conviuen i continuen transmetent la llengua als seus fills. Això serien els principals resultats o inicials. També hi ha una dada que ens diu que aquells que parlen les dues llengües amb els dos progenitors, en diferents combinacions, diferents situacions, una proporció una mica major tria una de les llengües, que és el català, per a transmetre als seus fills. Per tant, els bilingües familiars en major part decideixen transmetre el català i no el castellà, que és una proporció menor. Però aquí venen les dades que ja ens posen unes notes d'atenció. Si mirem la transmissió del català per part dels catalanoparlants familiars, veiem que en la població més gran, de 65 i més anys, és un 92% que transmet el català. Catalanoparlants que transmeten el català. A la població una mica més jove, de 45 anys a 64, és un 87%. I a la població una mica més jove és un 86,1%. Veiem que hi ha una línia lleugerament descendent.
i el castellà està fent una línia que és oposada. Els castellanoparlants familiars grans que transmeten el castellà als fills eren un 80, o són un 80%, entre la població de mitjana edat és un 87% i entre els més joves, pràcticament tots els castellanoparlants familiars transmeten el castellà als fills. Si veieu, català, transmissió del català i transmissió del castellà han canviat el seu ordre. Per tant, el castellà està augmentant la seva capacitat d'atracció i el castellà l'està perdent lleugerament. A banda d'això, veiem que entre la població gran, els bilingües inicials transmetien en bona part el català als seus fills, però entre la població jove, la població més jove, el català està perdent aquesta capacitat d'atracció de nous parlants entre els bilingües familiars. I finalment, la qüestió de la llengua a la llar. És a dir, aquestes dades ens indiquen que el català està perdent pistonada i a banda les dades sobre l'ús a la llar, per generacions, novament, a la part dreta ens indiquen que la major part de la població gran utilitza el català a la llar, però veiem que el català està perdent posicions, està baixant, i en la població més jove el castellà ja és la llengua majoritària d'ús a la llar, o està a un nivell similar al de l'ús del català. Per tant, primers resultats que ens dona l'enquesta d'usos lingüístics sobre la transmissió de la llengua a la franja. Teníem un territori que suposadament continua mantenint la transmissió de la llengua als fills, es continua mantenint la transmissió familiar del català. Això ho corrobora novament l'enquesta del 2013, però ens diu aquesta tendència s'està debilitant. Continua mantenint-se, però s'està debilitant. És la primera informació que ens dona l'enquesta d'usos lingüístics de la franja. I aquí us presento un segon estudi, que és el del CENS del 2011, en què per primera vegada pràcticament ja tenim dades consolidades sobre coneixements de la llengua a tot Aragó, coneixements de les llengües històriques i no històriques. Bàsicament són dades del CENS del 2011, en què tenim una mostra de terrible, 176.000 persones residents a Aragó, un 13% de la població, que va contestar sobre coneixements i alguna pregunta sobre usos del català, l'aragonès. És representativa a nivell municipal, sobretot de grans municipis. Això ens dona la possibilitat de fer estudis molt més precisos territorialment. Evidentment són dades de coneixements i ja tenim una tradició sobre estudis de coneixements en què els coneixements van per una banda però moltes vegades els usos van per una altra. El que vam fer amb el Seminari Aragonès de Sociolingüística va ser intentar territorialitzar aquests coneixements a les diferents comarques. Aquí teniu la zona de la Franja, de color blau, la zona àmplia de l'aragonès, de color verd. La zona de l'aragonès, a banda d'això, la vam intentar focalitzar quines són les comarques on realment la llengua té una vitalitat actualment, zona de la Ribagorça, del Sobrarbe, la zona de la Jacetània. El que vam fer va ser, a partir d'aquestes dades de coneixements, intentar anar més enllà. I va ser una proposta que creiem que és innovadora per part del Seminari Aragonès de Sociolingüística, que va ser, a partir de les dades de coneixement, en què primer li preguntem a la persona conoce alguna llengua o modalitat lingüística pròpia d'Aragonès, català, i la persona responia que sabia parlar català, aragonès, xapurriau, fragatí, qualsevol denominació que utilitzava la persona. I després li preguntaven sobre si l'entén, la sap parlar, si la sap llegir. Prenent aquesta informació sobre saber parlar, la proporció de població que sap parlar la llengua, el que vam fer va ser intentar inferir la transmissió familiar d'una forma indirecta, que va ser mesurar els coneixements a nivell familiar. És a dir, les unitats familiars, preníem les unitats familiars i el que fèiem era, si el pare sap aragonès o sap català i el fill no el sap, podem inferir que s'ha trencat la transmissió. Si el pare i el fill el saben, podem dir que s'ha mantingut la transmissió, i si el pare no el sap i el fill sí que el sap, tenim nous parlants. Aquesta és la idea general que tenim. De moment l'anàlisi que hem fet és sobre mare-fill, pare-fill, és a dir, separant transmissió de mare-fill i de pare-fill, i els resultats a grans trets. Sobre l'aragonès no ens donen informacions noves. Sabem que l'aragonès té una situació de trencament de la transmissió de la llengua familiarment ja de fa molts anys i per tant que només un 53,5% dels pares saben aragonès, que saben aragonès, el fill també sap aragonès,
però en un 36,3% dels casos en què algun dels components sap aragonès és que el pare el sap i el fill no el sap, trencament de la transmissió. I finalment, altres transmissions, que seria el pare el sap, el pare no el sap i el fill sí, serien neoparlants, 10%, bàsicament si fem un saldo, pèrdua de parlants de l'aragonès familiarment. Això ocorre a les dues zones sociolingüístiques de l'aragonès, a la d'alta vitalitat i a la de baixa vitalitat. No ens confirmen cap informació. Però sí, on sí que hem trobat informacions interessants és que a la franja, quan mirem les dades generals, ens diuen que el 80% dels casos hi ha transmissió del català. En un 10% dels casos, més o menys, hi ha trencament de la transmissió, però en un 12%, més o menys, dels casos hi ha neoparlants. Les pèrdues, les famílies que deixen de transmetre la llengua als fills, se recompensen per aquells neoparlants, aquells que l'han après de nou. Però i aquí està la dada interessant, és que quan tenim dades a nivell comarcal, tant la comarca del nord, la Ribagorça, com la comarca del sud, el Mesquí o Regantes, aquesta zona gris és els que deixen de transmetre la llengua als fills. Tenim al voltant d'un 25% dels casos en què els pares saben la llengua i els fills no saben la llengua. Per tant, i ja concloent, els resultats és que el cens ens permet confirmar hipòtesis que ja sabíem, trencament de la transmissió de l'aragonès, manteniment de la llengua a nivell de la franja, però ens aporta, almenys ens fa albirar, nous processos que no podíem arreplegar, diguem, en l'enquesta d'usos lingüístics, que és procés de trencament de la transmissió a la Ribagorça, al nord, i al Mesquí, al sud, al sud-oest, i possiblement a la Llitera. Per tant, ens obren nous camps de recerca a la franja. És tot. Moltes gràcies. Bon dia. Doncs us presentaré els últims resultats, una mica de metodologia i els últims resultats del mesurament dels usos de les llengües al carrer en el País Basc. El treball de camp es va fer el 2016, a finals del 2016, i els resultats es van analitzar i presentar l'any passat, el juliol. Aquest estudi el fa el clúster de sociolingüística, Sociolingüística Clúster A, que és on treballo jo ara, i és una organització de recerca creada per als principals agents que treballen a la sociolingüística, a la revitalització de l'euskera en el País Basc, finançada sobretot per les administracions públiques, regionals, municipals i provincials, i on col·laboren les universitats, els agents socials de recuperació de la llengua i les administracions públiques. Col·laboren estretament i activament en la diversitat de projectes que tenim. Bueno, un dels projectes que més repercussió té a la societat és precisament aquest. El que fem aquí és mesurar mitjançant observació l'ús als carrers del País Basc. Quan dic el País Basc m'estic referint a tots els territoris de parla basca, la comunitat navarra, la comunitat autònoma basca i els territoris de territori francès, Iparralde o País Basc Nord. Llavors, quan a metodologia, tres pinzellades. Vam mesurar l'ús en 144 municipis. Van registrar les dades de més de 200.000 converses, que és l'unitat d'anàlisi. El que fem quan observem és mirar si la conversa que sentim al carrer és en castellà, en euskera, en francès o en altres llengües, i això correspon a la quantitat de persones que estaven participant en aquestes converses és més de 500.000 de persones. Bueno, i llavors us presentaré els principals resultats. Hi ha algunes males notícies. L'ús de l'euskera ha disminuït en aquest últim
en aquesta última edició. Aquí veieu l'estudi aquest, es fa des del 1989, llavors aquesta és la setena edició, amb dades consistents i comparables. El que veiem és que durant els últims, les últimes dues onades, això vol dir els últims 10 anys, ha baixat d'aquí a aquí lleugerament, però ha baixat l'ús de l'euskera al carrer. Aquesta dada correspon al percentatge de persones que estaven participant en converses que s'estaven duent a terme en euskera. Respecte a la resta de les llengües, bueno, la primera cosa que ve al cap seria la immigració, doncs en principi no, altres llengües no han augmentat, fins i tot ha disminuït, tot i que podria ser immigració castellanoparlant o turisme també, turisme de territoris de parla castellana. Hi ha grans diferències entre els territoris. Llavors, a Biscaia aquesta és la situació, ha disminuït també, i veieu que l'ús mitjà és del 8%. A Guipúscoa és molt més alt l'ús, però també la tendència és la mateixa, i les bones notícies ens venen tant d'Àlaba, perquè ha pujat una mica, i de Navarra també ha pujat una mica. En el cas de Navarra sabeu que en les últimes eleccions va canviar el govern i van canviar les polítiques lingüístiques, però en aquesta edició encara portaven pocs mesos al govern, llavors seria poc probable que fos una conseqüència del canvi de polítiques. I en el País Basc Nord, en Iparralde, la part francesa, està baixant, bueno, contínuament, tot i que després us donaré alguna bona notícia d'aquest territori també. Quan al País Basc es parla molt en qüestions sociolingüístiques, de zones sociolingüístiques que no coincideixen amb les zones administratives, sinó que estan definides pel percentatge de població que és capaç de parlar el basc, pel percentatge de bascoparlants. Llavors, l'ús, clar, depèn molt del percentatge de població que coneix la llengua. Aquesta zona seria la zona d'alt coneixement de l'euskera. Hi ha una lleugera baixada també aquí a l'ús, però en general es manté estable. En aquesta zona intermèdia, pujava, però ara ha baixat una mica, i en les dues zones de menys bascoparlants creix, tot i que també lleugerament. Bueno, m'estava fixant només en la part negativa, però hem de dir que en tots els casos, des de l'inici del mesurament fins a la situació actual, es veu un augment de l'ús. I quan al País Basc Nord, a la part francesa, per primera vegada veiem un territori, es controlen tres zones al País Basc Nord, i en una d'elles, que és la zona amb més coneixement de l'euskera, per primera vegada en el registre de dades augmenta l'ús, cosa que ens alegra molt. Continuem. La situació entre les capitals també és força diferent. Podeu imaginar quina és la més alta, Donostia, Sant Sebastià. Hi ha hagut una davallada en els últims 10 anys
tot i que, segons, aquí s'ha incorporat un barri nou, llavors l'ús en aquest barri és molt alt, llavors la dada comparable en les sèries anteriors seria aquesta, llavors ha baixat. Bones notícies des de Vitòria, en coherència amb Àlaba, i de fet el pes demogràfic de Vitòria a la província és molt gran, llavors hi ha un petit augment a Àlaba. Molt preocupant la situació de Bilbao, que era això, que estava per sobre de les altres i està en contínua disminució. I aquí les dades de Baiona, que seria la ciutat principal de la part de territori francès, on també ha baixat, és baix l'ús i encara ha baixat. Continuem, això. Un altre titular seria, bones notícies, que la gent jove utilitza més l'euskera. Llavors us presentaré algunes dades per edat. Aquest seria l'ús per grups d'edat, entre els nens, entre els joves, entre els adults i entre la gent més gran. I això passa en tots els territoris, també a la part francesa. L'evolució, bueno, ja veieu que està passant en tots els grups d'edat, la disminució, però sobretot en el grup d'edat dels més grans, probablement per qüestions demogràfiques. No mirarem les dades entre províncies, són força consistents. Una bona notícia que ens ve d'Iparralde és que els nens s'ha registrat un augment en l'ús, una tendència, perdó. I ara no sé com aturar-lo. Atura. Això és que se m'acaba el temps. Un altre titular és que les dones de gairebé tots els grups d'edat fan servir més, utilitzen més el basc que no pas els homes. Això passa en tots els territoris i en tots els grups d'edat, menys en la gent més gran. I és una tendència que ja s'apuntava, però que es confirma. I una última idea seria que la presència dels nens és molt important i que quan hi ha presència de nens en els grups, en les converses que controlem, l'ús de l'euskera és més gran que sense nens. Bueno, bon dia. Bueno, primero disculpen por non poder falar en catalán, pero a miña competencia non é a suficiente. Bueno, primero quería expoñer a situación de Galicia, a exposición sociolingüística de Galicia. Vou introducir algún término que igual podría considerarse algo controvertido, porque imos a analizar a situación sociolingüística de Galicia introducindo o termo de xeración, introducindo algún termo que vende, que está utilizado moito dentro dos termos do marketing, e igual está acompañado de algo que igual pode considerarse que igual non é válido desde a perspectiva teórica da sociolingüística. Primeiro, non se pode comprender a situación sociolingüística galega sen ter en conta tres aspectos, que é a situación desde a urbanización de Galicia. Que básicamente Galicia está situado neste momento en un eixo atlántico onde está situada toda casi
as cinco cidades galegas, máis toda a dinámica socioeconómica, e despois hai dúas cidades do interior. Pero, basicamente, a estrutura socioeconómica está situada no eixo atlántico. E despois hai unha situación que é a parte de avellentamento, que a poboación para 2030, a media de idade vai se situar alrededor dos 50 anos. É unha situación que é a situación máis grave de Galicia, que incluso supera o que é a parte sociolingüística. Despois, a cuestión da fortaleza sociolingüística da galega. En realidade, mirando a sociolingüística desde un punto de vista demolingüístico galego, a fortaleza é así. Se o miramos desde un punto de vista estático, é moi boa. 7 de cada 10 persoas, como lingua inicial, é o galego. Desde un punto de vista único, 4 de cada 10 teñen a lingua inicial solamente galega, ou 3 a comparten galego-castelán. Pero, en realidad, a totalidade teñen como, de 7 de cada 10, teñen o galego como presente, como lingua inicial. Ou 5 de cada 10 falan habitualmente en galego. Mayoritariamente son falantes habituais de galego. E despois, utilizando o exposto anteriormente por Nacho o termo de grupos sociolingüísticos, en realidad, o grupo sociolingüístico mayoritario en Galicia son aqueles que son galegofalantes con presencia de familiares galegofalantes. Ese é o grupo mayoritario, o sea, 4 de cada 10 son galegofalantes con antecedentes galegofalantes. Ese é o grupo mayoritario, sen día. O problema é que case 1 de cada 10 estánse trasladando cara ao grupo de castelán falantes directamente con familiares galegofalantes. Ese é o problema, que 1 cada 10 en cada xeración cambia. E despois están os indicadores. Cando vimos desde o punto de vista dinámica, estes son os indicadores que son o problema cara ao futuro. A tendencia é unha perda desa fortaleza demográfica. Únicamente, dende que comezou o século XXI, a tendencia é esa. Dende 1,5 millóns de falantes de galego, ao 2013 pasamos a 1,3 millóns. Mentre o número de castelán falantes pasamos de 990.000 a 1,217,000. É unha recta de regresión case perfecta. Pois esa, a tendencia, o sea, o asuste é case perfecto. Se asustas, está casi ao 0,9. Non hai moito que facer. Esa tendencia será. O sea, en realidad, a tendencia para recoller os datos a día de hoxe, a tendencia é unha reversión. O sea, cando se extraían os datos de 2018, que xa se están recollendo neste momento, a lingua galega xa pasaría a ser a lingua minoritaria en Galicia, cando na última extracción de datos era a lingua mayoritaria, era 50,8. En transmisión interxeracional, utilizando o índice de aquí presente Joaquín Vila, que foi o que... Perdón, de Joaquín Torres, desculpe, e que comparamos en un artigo co do catalán, en Galicia é negativo. Allí vedes, bueno, non sei se percibe ben, pero o eixo de coordenadas é negativo, o 0 está arriba. Entón, está cara abaixo. En realidad, ainda que hai unha evolución positiva no índice de Torres e despois unha posterior estabilidade, disculpen, nesta década, o índice posicionase en negativo, cara abaixo. E despois, se o situamos isto nun mapa... Isto é un mapa por comarcas, non se pode facer inferior, pero un mapa por comarcas, en realidad, os que están máis coloreados, máis azuis, é onde o índice é maior, é máis negativo. En realidad, sitúase alrededor do eixo que falábamos anterior, do eixo atlántico. Eso é o eixo atlántico, onde o eixo atlántico está situado no norte e no sur, norte Coruña, sur Vigo, onde está o maior poder dinámico socioeconómico de Galicia. E aí é onde se sitúa o índice interxeracional, onde está situado toda a parte, a media de idade menor en Galicia, no norte e no sur, de ese eixo,
e aí é onde a perda interrelacional é maior. Entón, cara ao futuro, a trascendencia é moito peor. O de abaixo, bueno, vou seguir, senón non me va dar tempo. E despois é a falta de relevo xeracional, que é só outro problema que temos. Se vos fixades, na parte de arriba son a xente de maioridade, a parte de abaixo a de minoridade. Isto quere dicir que de 5 a 14 anos non hai idade, o sea, non hai número, porque non é porcentaxe, son números. E o de arriba, a poboación é moito máis grande. Comparando castelán falantes e galego falantes, a media de idade dos galego falantes é moito maior que a media de idade dos castelán falantes. Entón, non vai haber relevo xeracional dos galego falantes. Ou vai ser escaso. Entón, todo isto levou-nos a miralo desde outro punto de vista. Imos a tratar de miralo non por idade, sino por xeración. Recollimos o que son as xeracións de Strauss e Hove, que máis ou menos están se aplicando a nivel mundial, coa súa problemática, coas súas críticas de establecer tramos de idades, co todo ese tipo de problemas. Pero termos como a xeración do milenio, termos como a xeración Z, todo ese tipo de termos moi coñecidos hoxe en día por todos, non? Evidentemente, os tramos de idade son problemáticos, establecer 5 anos arriba, 5 anos abaixo, establecer tal. Pero ímonos centrar, sobre todo, na xeración C, na xeración do milenio e na xeración Z. Básicamente, a xeración Z estaría nos anos 90 ata 2009, non? A xeración do milenio estaría os nacidos, sempre estamos falando de cando naceron. A xeración do milenio son os nacidos nos anos 80 e a xeración Z sería nacidos entre os 60 e os 80. Así en xeral, non? Aí anos arriba ou anos abaixo, segundo os autores. E isto é unha adaptación ao Estado español e unha posterior adaptación a Galicia pola miña parte. E isto é a distribución por N, o sea, por frecuencias, que fixemos nos en base a iso. E atopámonos que, en realidade, hai un relativo asuste entre as xeracións. Deste lado estaría o que sería a última xeración. Hai un cambio de tendencia. Pois, coa xeración Z, atopámonos que, en realidade, cando chegaron esa xeración, cando chegou... Xa me acabo o tempo. Cando chegamos a esa xeración... atopámonos que cos posmilenaristas hubo un cambio de tendencia. Na xeración anterior nos milenaristas atopámonos que en realidad hubo unha retención do galego. E foi na xeración anterior cando en realidad foi a maior perda do galego, que foi cando hubo esa curva para arriba, que foi cando hubo ese proceso de urbanización terrible en Galicia e hubo un proceso de migración de campo-cidade moi grande. Entón, en realidad, hai un relativo asuste ano arriba, ano abaixo do que está ocurrindo en Galicia. E, en realidad, a maior perda produzose na xeración X e na xeración actual, na xeración Z, que, como vedes, está se producindo un monolingüismo brutal. Pero solamente monolingüismo neste tramo. Despois fixemos unha comparación entre as dúas últimas xeracións e o que se está producindo, basicamente, así, para asustarme os tempos, en realidad, o que nos consideramos máis grave, que é unha perda de referentes lingüísticos familiares. O que está ocurrindo é que nese proceso, nesta última xeración, que é un cambio de migración, non de rural urbano, como ocurría cando houve esa perda brutal de galego falantes na xeración Z, sino que o que está vendo é un proceso de núcleo de cidade a periurbano. E aquí o que se está producindo ao mesmo tempo é unha perda de referentes lingüísticos galego falantes, o que se chama a xente xa non volve ao rural. O que a mí me ocurría, eu son neofalante, nacido en cidade, e cando chegaba o verán, todo o meu arredor, o meu compañero, desaparecía da cidade porque volvía ao rural. Eso agora en Galicia está deixando de suceder, o periurbano coa nova xeración. A xente xa non volve, porque xa está deixando de ter xeración a onde volver.
está ese cambio y eso que está produciendo esa pérdida de usos. Eso comprobamos también porque a través de una técnica de match guys con las dos relaciones, lo que está ocurriendo también es que está habiendo un cambio de percepción social. Pero en lugar de las pérdidas de uso, las pérdidas de referentes lingüísticos, está siendo a contra. Antes, coa xeración do milenio, o que había era unha percepción cara ao acento galego negativa, pero non cara a lingua. A lingua non tiña efecto na percepción social. E agora mesmo está sendo ao contrario. A percepción negativa cara ao acento galego segue existindo. Pero agora acaba de surgir un novo elemento, como a xente desa de ter referentes cara a lingua, e esa referentes cara a lingua, porque non hai espazos onde ter, se acabou, es, como xa non ten referentes, agora mesmo a lingua acaba de coller unha nova dimensión que empeza a ser valorada positivamente na dimensión de estatus. Non na dimensión de solidaridade, sino na dimensión de estatus. A lingua galega empeza a ser valorada positivamente pola nova xeración. E con iso acabo, porque xa non me quedo. Emili Boix. Una pregunta per al del CUSC, de la UB, una pregunta sobre el cas gallec. Vinc de Galícia, he estat 3 dies a Galícia i a Vigo i haig de dir que les meves orelles de sociolingüista em van permetre comprovar científicament que no vaig sentir ni una criatura parlar gallec. Això era Vigo. Per tant, la meva pregunta, que m'interessa molt, en el ponent gallec, quines experiències hi ha de revernacularització amb els nens, amb les criatures a Galícia? Es recupera, s'intenta recuperar el gallec, de quina manera, amb nens? Os meninos. Ciències propiamente para recuperar... A ver... Vamos a centrar algo máis atrás. Nestes momentos, desde o noso punto de vista e a nosa hipótese, é que a ruptura da transmisión interxeracional durante moito tempo estivose pensando que ocorría na mocidade, que aí era onde se rompía a transmisión. Eu, e desde o noso punto de vista, pensamos que a ruptura da transmisión interxeracional en Galicia ocorre moito antes. Ocorre na infancia. Ocorre, basicamente, no perurbano. No perurbano e no urbano, sobre todo, de Vigo nestes momentos, máis que na Coruña. Porque hai un cambio social, porque as familias están delegando moitas das súas funcións a organismos externos onde non teñen en conta a lingua e onde ese cambio da socialización primaria a secundaria. Aí é onde rompen, o sea, a familias que tentan falar en galego os seus fillos en contextos urbanos ou perurbanos, o rapaz sae da casa e volvelle con 4 anos, 5, un pouco máis, entre 5, 6 ou 7 anos, volvéndolle castelán. Por moitos intencións e cousas que intentan facer neses momentos, nestes momentos non hai unha actuación conxunta que consiga que eso volva para atrás. Porque son, para mí son actuación illadas e non hai actuación conxunta. Non hai, por exemplo, debería haber unha actuación dende Asunto de Galicia, desde Política Lingüística, que diga en contextos onde non existe espazos para que na infancia se fale galego, debería haber un modelo educativo que acompañara. Pero o modelo educativo en Galicia é que a lingua mayoritaria da clase na infancia é a que é na que se exerce. E a lingua mayoritaria no urbano é o castelán. Polo tanto, cando chegan a educación formal, é o castelán. Nos contextos de educación non formal, é o castelán. Porque o persoal que está exercendo a educación non formal é castelán falante. Ainda que se lle diga, no, mira, que tedes que exercer as actividades en galego, a mínima cambian cara o castelán se o rapaz fala en castelán. Ou se os pais falan en castelán.
Entón, como son castelán falantes, tenden e non teñen presente esa necesidade de a lingua é algo que ten necesidade de intervir. Non sei se contestei ben ou acabo de liar-me. Sí, Joan Soler, Direcció General de Política Lingüística. És una pregunta adreçada a l'Imanol. Moltes gràcies. De debò que ens fa una mica d'enveja que tingueu un treball d'observació tan important. Nosaltres, Política Lingüística, impulsat per l'Aimà i l'Anna mateix i l'Anna Torrijos i l'Albert Favaix mateix, doncs vam fer un petit estudi a continuació d'un altre individual amb 4 o 5.000. Vosaltres em sembla que teniu 200.000 converses, no? A veure, jo faré allò que no... Que tothom diu al carrer, jo aquesta enquesta no me la crec. I això et dit per un sociolingüista és l'última cosa que es pot dir. A veure, matiso el que vull dir. Vull dir que fa 15 anys que vaig al País Basc i noto, he notat progressivament durant 15 dies i vaig i noto un cert augment. Petit, però es nota. Aleshores, la meva pregunta és, evidentment que segur que està ben feta, no ho qüestiono, no dic res d'això, però no podria ser que la metodologia hagués canviat, perquè després de tot estàs parlant tota l'estona que ha disminuït un punt o dos, tampoc és una davallada. És a dir, el fet de que haguéssiu introduït algun canvi no pot haver influenciat. I segona, heu comparat les dades d'observació amb les dades d'enquesta? Perquè això seria interessant fer-ho. Això nosaltres ho vam fer amb aquesta petita mostra d'aquestes 5.000 i vam veure que la cosa era bastant assimilada. I tercera, si amb aquestes 200.000 persones o converses que heu tingut es poden fer microestudis molt interessants perquè teniu poblacions senceres per observar i potser allò que diguem-ne macroestadísticament és estable, la millor, hi ha poblacions que augmenta o disminueix, no ho sé, són suggeriments, gràcies. Bueno, ens passa en moltes presentacions això de aquesta enquesta no me la crec, llavors sí i estem acostumats. Jo diria que quan a metodologia és molt rigorosa i cada vegada més, diria jo, perquè hi ha tot un comitè científic al darrere del projecte, hi ha pocs canvis de la persona, la directora del projecte, l'Olatz Altuna, porta, diria jo, mínim 4 edicions com participant aquí i membres del comitè científic també. I llavors, els canvis que hi ha hagut serien sobretot per mirar de millorar la mostra i tractar d'ampliar encara més el mostreig. Per tant, jo diria que aquesta metodologia és força més acurada que les percepcions personals quan marxem a un lloc, perquè, entre d'altres coses, heu vist que hi ha moltes diferències entre geogràfiques, però fins i tot, aquí us he presentat dades generals, però tenim també en molts municipis tenim dades municipals i és curiós la gran diferència que pot haver-hi entre un municipi de la mateixa província i fins i tot del costat amb característiques demogràfiques i econòmiques aparentment similars. La comparació amb l'enquesta, sobretot en l'última edició, sí que es va fer un estudi força en profunditat sobre això i sí que va sortir que hi havia gran coherència entre els resultats observats i els resultats d'enquesta. En aquesta última edició no s'ha fet aquesta comparació exhaustiva, però hi ha una incoherència
què podria ser per la davallada, que no és tan gran, però bueno, tenim aquesta tendència i subratllem la part negativa, sobretot perquè no coincideix amb les esperances i amb la feinada que està fent la gent per intentar pujar això, no? Llavors, en aquesta edició hi ha incoherències. En les dades observades hi ha una tendència a l'augment, tot i que feble, i en les observades hi ha una tendència a la disminució, tot i que feble, en general. El que sí també és que veiem una gran coherència entre tots els territoris, els grups d'edats, entre les dades i entre la sèrie de dades també. Llavors, això ens fa confiar encara més en l'estudi aquest. I després, respecte a microestudis, precisament ara estem portant a terme un estudi amb el Nacho Vila, amb el Nacho Sorolla i el Xavier Vila, la combinació, una bona combinació, ja sabeu, de estudiar dades d'ús, només d'ús, tant observat i també de les enquestes, declarat a nivell municipal a la comunitat autònoma basca. I llavors, bueno, estan començant a sortir coses que encara no us podem explicar, però que a finals d'any esperem ja que tingui cara i ulls i sí, és molt interessant. I el que pretenem és l'any vinent fer, ara ho estem fent amb dades quantitatives, i l'any vinent en farem un estudi qualitatiu per precisament mirar amb més profunditat les causes que podrien, la interpretació de això entre diferents pobles, per què està passant en un lloc que està augmentant molt i l'altre que està baixant tant. Sí, bueno, i de fet les dades dels joves i dels nens són bones, però la tendència és de... Això podria haver estat augmentant i no ho està fent, tot i que el coneixement sí que està augmentant. Bueno, ja en podríem parlar més. No tinc cap, de fet, tampoc no hi ha cap cosa substancial. A veure, segurament ho hauria dit jo a la presentació, no són jornades sobre la recerca sociolingüística en l'àmbit de la llengua catalana únicament, perquè hi ha una sèrie d'aportacions, en aquest cas d'Imanol i de Xaquín, vinculades al basc i al gallec. Són relacions que tenim tant a Galícia com al País Basc, i ens agrada moltíssim que ens visiten també quan fem les jornades. Bé, la pregunta gira al voltant, en aquest cas, de la intervenció d'Imanol. És el debat, no?, entre les dades declarades i les dades observades, que és molt interessant. A mi em dona la sensació, efectivament, que una enquesta longitudinal tan important d'entrada mereix, diguem-ne, no hi tinc cap cautela, no? Més enllà que hi ha cauteles en relació a les metodologies quantitatives, hi ha cauteles en relació a les metodologies també més qualitatives. Bé, hi ha una cosa de les dades que són les dones. I crec que s'ha esmentat que hi havia una...
la variable gènere, en definitiva, era significativa i les dones majoritàriament, és a dir, tenien uns percentatges millor que els homes en relació a l'ús de l'euskera. No? A veure, això em fa pensar que en contextos on hi ha una certa polarització en relació al prestigi de la llengua, s'activa aquesta variable. No sé si passarà el mateix a Galícia. Ho dic perquè en el cas no hem tingut aquesta dada, especialment a Catalunya, no ha tingut una significació especial. No? Però les dones, en definitiva, des del variacionisme, posem per cas, veiem que van al davant, no?, en els canvis lingüístics. És un tema recurrent quan s'associa a prestigi. Amb els canvis lingüístics o en el cas de l'opció per variants lingüístiques noves. Clar, això és una bona notícia, és una bona notícia, perquè va associat una mica a aquesta mena d'increment d'estatus de prestigi, que sempre millorar la matriu valorativa de les llengües és molt important. No? Bé, no sé si és una pregunta o què, però certament tenir en compte el comportament de les dones és important. És important. Res. Només un comentari respecte a això és que, clar, perquè això fos realment positiu, l'ús entre les dones hauria d'augmentar, i no és el que passa. És més gran que entre els homes, però la davallada es veu gairebé en tots els grups d'edat, també entre les dones. Sí, Esteve Valls. Diverses preguntes curtes, dues pel Nacho, una pel Shaking. Nacho, la primera és si la transmissió lingüística intergeneracional a la franja no decreix gaire, és a dir, parlaves d'un 10% aproximadament de... per què la llengua a la llar recula tant? Si ens ho podries explicar una mica més, si només és per la minorització demogràfica del grup, només és per això, quan ja estàs respost, si hi havia alguna altra raó, pots esplaiar-te. I després també la qüestió de l'aragonès, clar, jo he tingut contacte amb algunes persones de llengua primera aragonesa o que deien que parlaven aragonès com a llengua primera, i el que volia demanar és si en el vostre estudi heu tingut en compte quin tipus d'aragonès parlen els que diuen que parlen aragonès, perquè és una llengua, des de la meva experiència, molt, molt, molt interferida, tant a zones de la Ribagorça on es manté més, com a la Vall d'Echo on també es manté més, fins a les zones on no es manté tant. I clar, això és una qüestió molt delicada, no? No pots dir a algú que et diu que parla aragonès que no parla aragonès, perquè evidentment ell diu i intenta parlar aragonès. Però és una qüestió més sobre el grau de qualitat de l'aragonès en les vostres enquestes. I després, pel que fa al Shaking, a mi em sobta molt una cosa, que és que no hi hagi una vinculació explícita entre les dinàmiques demolingüístiques de Galícia i les polítiques lingüístiques que s'han impulsat al llarg de les dues de les últimes dècades. No? Per exemple, parles que actualment hi ha una pèrdua brutal de parlants, que fa dues generacions també n'hi va haver i que fa una generació hi havia hagut una certa contenció. Que això és veritat, que sempre tots els estudis diuen això. No? No trobes que hi ha algun tipus de vinculació també amb el pas del govern del bipartit en relació amb aquesta contenció? Pregunto, eh? I després, a què atribuiries també aquest augment de la percepció positiva del gallec, que és un comentari que has fet que m'ha sobtat molt i que em recorda una mica el que hem vist abans de la presentació de fa una estona, que l'Alguer, la llengua d'ús inicial baixava dràsticament, la llengua d'ús habitual baixava dràsticament i la llengua d'identificació pujava. Vol dir que jo interpreto que hi ha gent que s'identifica amb l'algarès que no ho parla. Si hem arribat aquí a Galícia, potser ja podem plegar. No sé si és el cas o no. Només si podries ampliar una mica aquest punt. Gràcies. Intentaré ser molt breu per a qüestió de què hem de dinar. Ara se m'ha oblidat la pregunta. Ah, sí. La llengua a la llar, cada vegada hi ha més castellanoparlants a la llar, i bàsicament és una qüestió demogràfica, és a dir, addició de nova població.
I la segona sobre la qüestió de la qualitat de l'aragonès. En les enquestes demolingüístiques no tens cap anotació sobre la qualitat de l'aragonès ni què volen dir quan diuen jo sé parlar aragonès, igual com no sabem què vol dir quan jo sé parlar xapurrià o jo sé parlar català, a què es refereix. No tenim aquesta informació i evidentment estem intentant millorar, això ho fa l'Àngel Reyes, aquesta millora per veure quines contradiccions tenen aquestes definicions, però no tenim cap informació més sobre què vol dir una persona a Saragossa quan diu jo sé parlar aragonès. Hi ha neoparlants, però també hi haurà gent que considera que és el dialecte del castellà. Sí. Qué explícito. Qué capacidad. Bueno, para responderte, casi mejor quedamos fuera y en media hora. A ver, tiña 10 minutos. Evidentemente, a relación entre políticas lingüísticas e cambios nos usos era evidente. A ver, una das cousas, cando falaba de unha xeración onde se producía un proceso de retención, está relacionado coa política lingüística exercida naquel momento. Naquel momento foi cando se aplicou a Lei de Normalización Lingüística, cando apareceu o decreto. Esa xeración foi a que ali comezou a aplicarse o decreto do 95, cando entrou o galego nos centros do ensino, entrou, que eso quere decir que a política lingüística ten un efecto directo. Sobre o que falabas, sobre o bipartito. O bipartito tivo un percorrido moi curto. Establecer unha relación causa-efecto para mí é imposible. Unha relación complicada, nese momento con datos demolingüísticos a niveis xerais ou partidos. Igual dentro dun tempo con datos con máis percorrido igual. Pero eso, o bipartito, un percorrido curto. Ainda que hai unha serie de datos que indican que pero terían que vir o 2018 para establecer algún tipo de relación máis particular en relación a aspecto educativo, non máis. Sobre aspectos de cambio na percepción social, a que poderían ser debido? Non vou a afondar moito neste aspecto, porque basicamente son primeros datos. Acabamos de extraer estes primeros datos. Esa era a hipótese de partida, eu tiña esa hipótese basicamente porque esa cohorte de idade que valoraba que era unha replicación do estudio de 2003 extraído con unha replicación do estudio de 2017, esas dúas cohortes de idade estaban valorando a unha persoa que era unha persoa moza de esa idade, os dúas valoraban a dúas persoas mozas e valoraban mocidade. A mocidade era a que valoraba. A mocidade de 2017-2018 actualmente vive en contextos urbanos e perurbanos. Esa mocidade, o que falaba ao inicio, está deixando de ter referentes. Para establecer unha percepción social, estableces en base a túa experiencia persoal, a túa moderado e a todo eso. E iso é o que está a cambiar. E tamén está relacionado conforme que o acento sigue estando presencia. A variedade máis valorada neste momento é o falar galego sen acento galego. Eso non o poden dicir porque o tempo é curto, pero a variedade máis valorada é, sí, a lingua, pero sen acento. Grazie, sarò brevissimo. Ho una domanda per Nacho Soroia, velocissima. Ho visto che nella trasmissione intergenerazionale c'è sempre differenza tra padre-figlio e madre-figlio e spesso il padre trasmette più la lingua rispetto alla madre. È vero? Ho visto male? E che spiegazioni ci sono per questo fenomeno? La madre parla més... Il padre parla nelle tabelle che... mi sembra strano, per cui vorrei sapere... Seré breu perquè realment hem entrat poc en aquesta qüestió. Sí que recordo que tenim dades contradictòries depèn del territori. Ara mateix recordo en zones de poca vitalitat de l'aragonès hi ha trencament molt important de la transmissió quan és el pare el parlant d'aragonès, però no quan és la mare.
que és el que habitualment hi ha. Però ara mateix, en el cas de la franja, són dècimes molt poc importants. Evidentment, caldria aprofundir en aquesta qüestió. Sí. Martí Teixidor, soc de la Societat Catalana de Pedagogia. No és a cap dels ponents, sinó al conjunt. Una pregunta o observació a les comunicacions gràfiques, d'estadístiques i, en aquest cas, de gràfiques evolutives. Són de tipus cronològic, per tant, doncs, quan els posem en anys van d'esquerra a dreta, però quan posem per edats, doncs, com que posem els 65 anys al final i posem els nascuts a l'esquerra, fem anar la gràfica al revés. Bé, si en canvi els poséssim per anys, els posem igualment per edat, però podem posar els 65 a l'esquerra i llavors té el sentit evolutiu i es manté, perquè si no ja s'entén i perquè tots ho sabem veure, però és mantenir la convenció.